des de nou bares per tots els països catalans, això és la rabassada. Benvinguts, amics i amigues, a la rabassada, al podcast que es passa de frenada. Va. Som el Marc Lesant, l'Oriol Lapeire i l'Iñaki Sola, tres nois de Nou Barris que van decidir ser perdedors no una, sinó tres vegades a la vida. Som del Barça, som catalanistes i, a més, d'esquerres. Podria ser pitjor, però perquè almenys no som del Vallès. Déu estrany, però no ofega. Malgrat tot, avui som a la capital bona del Vallès Occidental, Sabadell. Un aplaudiment pel públic vallassà, si us plau. Que sí, Sabadell! La pell, però com a pell. Com a mínim des de Terrassa. Imagineu-vos com està la cosa perquè a Terrassa, no? Perquè Sabadell sigui la capital menys dolenta, que hem entrat i són tot polígons. No saps quan comença la ciutat perquè continua sent un polígon, no acaba mai. Sí, sí. No acaba mai. És un polígon amb un casc antic pel mig. Exacte, i som el casal independentista Can Capablanca, lloc de reunió i possiblement de reproducció dels copaires de la ciutat. Quants militants de l'esquerra indepe deuen haver mantingut relacions sexuals poliamoroses en aquest espai després de llegir En defensa d'Afrodita? No ho sabrem. Quantes restes biològiques deu haver-hi a les cadires que esteu ocupant ara mateix? Tampoc ho sabrem. Ara que la meva està com enganxifosa. Sí, ens costa com aixecar-nos d'aquí. En canvi, el que sí que intentarem esbrinar avui és d'on ve, com està i cap on va l'esquerra indepe. I ho fem ara perquè qui sap si dintre d'un any aquest pas la CUP ja haurà desaparegut fins i tot del Parlament. Escissions del moviment socialista arran, pèrdua de representació a moltes institucions, procés de Garbí. Què ha passat? Què ha passat perquè el partit que ens va il·lusionar i que havia de dur-nos a la independència estigui perdent pistonada? Per què la CUP ha acabat fent discursos en molts casos autocomplents i endogàmics i el seu missatge no arriba als barris més empobrits? Per descobrir-ho, avui tenim amb nosaltres dues figures clau de la CUP, l'exdiputada, exregidora de Barcelona i matemàtica, Eulàlia Reguant. Un aplaudiment per ella. I el jurista i diputat de la CUP, Xavier Pellicer, també portaveu d'Alerta Solidària, si no vaig errat. Benvinguts a la rabassada, esteu nerviosos? Déu-n'hi-do, no? Sí, el punyal quan me'l trec de l'esquena. Ui, Bueno. Després ens el pot tornar, però n'hi haurà més, eh? Això és un, avui... Faig col·lecció i després... Sí, això no és un massatge. És la rabassada, vull dir. Aquí... Sí, no, ja. Aquí us fotrem canya. Aquí a tothom, sí. Deixa-te'l posat i així no l'has de treure. Vale, me'l trec després i faig col·lecció. Avui l'Iñaki us portarà un manual de comunicació política, en Marc us portarà el procés de Garbí millorat, que es diu procés de Garbús, i jo mateix intentaré esbrinar tot el safreig i marro parlamentari que em puguin explicar tots dos. I per qui no ens conegui, som La Rabassada, un podcast autogestionat de quilòmetre zero sense additius i produït avui en directe des del casal Can Capablanca de Sabadell. El casal Can Capablanca, l'únic casal independentista i popular dels Països Catalans amb el nom que podria tenir el semen si fos un personatge d'Érase una vez el cuerpo humano, no? Capablanca. No! Anem cap a l'òvol. Que grulle, que grulle. En fi, seguim... Estem com molt així de sexta. Estem farrucos una miqueta, i el que ve. Seguiu-nos a les xarxes per trobar-hi el millor contingut del programa i compartir-lo i fer activisme també de sofà d'aquest que tant us agrada i ens agrada a nosaltres. Jo no estic veient ningú que ens estigui seguint ara mateix. Que ens segueixin ara mateix. Que treguin el mòbil i ens segueixin, saps on, Oriol? Mira. A Twitter, a Instagram. Arroba la rabassada BCN. Arroba la rabassada BCN a Twitter, però també som, ojo, a Instagram, a TikTok, a Spotify, a iVox, a Apple Podcast i a YouTube, en Gloriós HD. I no us oblideu de valorar-nos també a Spotify i subscriure-nos i activar la campaneta a YouTube, vale? Sona molt complicat, però és un moment. En fi, després de la turra aquesta, som-hi amb el programa i com va dir el famós filàntrop Vicent Andrés Estellers, no podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. I precisament per això, els moniatos dels catalans encara són espanyols. Hora de fer un tomb. Capítulo número 23. L'esquerra independentista. Abans de res, només voldré demanar 5 segons de silenci pel tancament de la Partisano. Jo crec que ja està. Sí, no puc. Una mica de respecte, si us plau, gràcies. Bé, comencem, no? El gran Carles Vinyes, el darrer convidat a la rabassada, va publicar un llibre el 2021 titulat Història de l'esquerra independentista, 888 pàgines de barra, sí, 888, no podia ser un altre número, que expliquen amb tota mena de detall l'evolució d'aquest espai polític des de l'aparició del Partit Socialista d'Alliberament Nacional dels Països Catalans, el PSAN, el 1969. Un llibre que, sincerament, i amb tots els respectes pel Carles, dubto que ell mateix hagi llegit. Algú del públic li ha fet un cop d'ull?
que aixequi la mà qui ho hagi fet. Però una cosa, 888 pàgines. Va, silenci absolut, eh? Silenci absolut. Ni una persona, ni vosaltres dos, eh? Un cop d'ull. Ah, un cop d'ull. Ah, bueno. Jo he escrit un capítol, eh? He escrit un capítol. Mira, que tampoc l'havíeu mirat, eh? Ara la broma, ja. Però pot seguir, bueno, pot seguir. Jo resumeixo ben ràpid aquestes gairebé 900 pàgines, sigles i més sigles, escissions, molts partits, sigles baralles internes... Sigles i més sigles era un tema dels búhos, no? Sí, sigles i més sigles... Sigles. Un grup armat, bueno, el que deia, que m'has interromput. Sí. Moltes sigles, escissions, molts partits, baralles internes i un grup armat que va provocar més morts entre les seves files que fora. De fet, si no comptem la cama de Jiménez Los Santos, 4 de les seves 5 víctimes mortals eren militants de l'organització. Com podeu veure, doncs, la història de l'esquerra independentista reflecteix a la perfecció el que som els catalans, uns pringats de merda. O una nació de perdedors, com li vulgueu dir. I també som un poble que fila molt prim amb tot, possiblement per la nostra manca d'autoestima i la minorització que patim. Fixeu-vos-hi, ens encanta tirar-nos pedres a la nostra teulada, sempre, i matar-nos entre nosaltres. Si a tot plegat li sumem ser d'esquerres, ens dona com a resultat l'esquerra indepe. Si no em creieu amb això, si no em creieu, he comptat una a una les infinites escissions i partits que ha tingut l'esquerra independentista des de finals dels 70, sense tenir en compte horitzó socialista, vale? 30 organitzacions en què 40-50 anys i les que hem d'acabar deixat, eh? Una cosa que ens fa, que ens diu del públic que el riure més gros l'hagin tret quan s'ha mencionat horitzó socialista. És heavy això, eh? Ha vingut tota la militància aquí. Estan fent una bona feina. Sí. Estan anant a l'eix social, que sí. És important. Sí. Són espanyols, no? Sí. Però més a... Bueno, al final... Ja està, era un silenci incòmode. Sí. Clar que sí. S'ha de dir. Com aplaudeix, eh? Públic fàcil avui. Era un silenci incòmode i s'havia de trencar, ja està. No passa però més enllà d'intentar saber les diferències entre un militant de la Forja i un d'Arran, perquè de fet tots dos duen arracades, tots vesteixen en Fred Perry i possiblement hagin estat especialment insistents amb alguna companya després d'un sopar antirepressiu amb sessió de punxa discos, avui parlarem sobre la CUP. La CUP és la cara més visible de l'esquerra independentista i us agradi més o menys la més institucional. Però la CUP, abans de ser el que era ara, era un partit estrictament municipalista. Vosaltres dos, quina època vau entrar més o menys? Era encara en aquesta fase més embrionària? Jo crec que l'Eulàlia va entrar més tard que jo, no? Jo vaig entrar més tard que tu, evidentment. I no diem dates, ens guardem aquí. Pots dir dates? Sí, no, a veure, jo crec que va ser cap al 2003-2004 a nivell de CUP Sabadell. Quan no us menjau ni un rosco, eh? Sí, quan molava, no? Home, que ho diguis tu, que estàs al Parlament, o això. Però mira. Jo 2015, tot i que abans penjava cartells de la CUP des del 2008, que és quan comença la CUP de Barcelona. Vale, bueno, bastant des del principi, no? Sobre l'exemple de Started from the bottom, now we are... In the bottom. In the bottom. Al costat de la penya de Vox, a la bancada. Sí, això, costat, sí. És maco. Sí, al costat. És una experiència maca, d'això en parlarem. S'ha parat un passadís. Sí. Ah, mira, d'això en parlarem després, a la sessió del safareig, de si bueno, hi ha bona relació entre vosaltres. Em puc imaginar la resposta. Sí, com sigui, d'ençà que es va crear el partit el 1991, la CUP, fins al 2010, no es va menjar ni un rosco. El 2011, però, va obtenir 110 regidors al Principat i posteriorment va decidir presentar-se al Parlament el proper any. Aquí és on la CUP es va fer realment coneguda, obtenint 3 escons i fent saltar la fama David Fernández. Us en recordeu? Jo me'n recordo del dia en què es va saber que la CUP entrava al Parlament, tio, i jo no tenia res. Estaven criant allà, anticapitalistes, com 3 paus en una habitació com superpetita. Dic, no sé què s'han flipat aquests, però... Era com, vaya flipats, tio, han tret com 2 escons i ara estaven... Bueno, i va... Tres. T'ho acabo de dir, Marc. Són molts més. Això va fer saltar la fama a David Fernández. De fet, encara Rodrigo Rato recorda la pudor dels seus peus de saber quan es va treure... Més pudor de sandàlia, eh? Sí, d'aquesta d'estiu. Sí, jo sóc de l'opinió que calen més sandàlies, ara mateix. Sí? Una miqueta més de sandàlies. Home, estèticament... Però fa fred. Sí. Fa fred, eh? No sé si per anar amb sandàlies fa fred. No sé si és una metàfora o realment aquí està... És mes de gener i a febrer ja i alhora pots ser matat. Mes de gener seria la metàfora del pacte nacional, no? Del Pere Aragonès, no? Estic intentant treure aquí suc de... Sí, intentem no treure-li la feina a ningú avui? No, sandàlies amb mitjons, per això no estem en contra, no? Perquè home, estem en contra dels guiris al final. Sí. No? Això sí, aquí està. Guiris go home. Exacte. Molt bé. Doncs a partir de David Fernández, no, el creixement va ser exponencial, el 9-N, manifestacions de l'ANC amb molts assistents i ni un paper a terra, eleccions plebiscitàries i l'assemblea per investir Artur Mas aquí a Sabadell, de fet, no? Vosaltres hi éreu, suposo. Sí. La recordeu, no? Empat a 1515, no m'ho crec. És real. És real, eh? Jo estava a la sala. Sí? Comptant vots? Comptant.
Sí. Jo estava de responsable de seguretat aquella assemblea. Hòstia. I cada cop que s'havia de votar i tancàvem la porta, tenies tot de... Però responsable de seguretat de la CUP, que has d'intervenir algun diàbolo o alguna cosa així... Has de controlar que la marihuana no s'hi posa. No, amb aquest diàbolo no entres, sí, ho sento molt. Sí, sí. Aquell dia va ser fotut, eh? Hi havia tot d'hiperventilats que cada cop que tancaves la porta per votar començaven a picar dient no sou indepes. Nyordos, botiflers. Sí, sí, sí. Bueno, nyordo no sé si estava inventat encara. En aquell moment jo crec que encara no. Però, no, però ja cada poquet. Era del CNI. Encara es deia puto espanyol de merda. No? Sí. Que, és la llarga. Que és la bona manera. Però no vau pensar per un moment que el que havíeu votat va pensar, no sé si va votar a favor o en contra? Es pot fer públic, això? Ah, no, jo no votava perquè era diputada i els diputats no votàvem. Jo sí que votava. I vas votar? Vam empatar, però vam guanyar, no? L'important era no perdre aquell dia. S'ho tenen ben après, eh? S'ho tenen ben après. Però no vas pensar... Bueno, però el Mas, amb les seves metàfores marineres, era una miqueta simpàtic. Em vaig cagar amb la penya del Penedès. Perquè vam, o sigui, es va empatar perquè hi va haver un autocar de 40 persones del Penedès. Ojo. Que se'n van anar a jugar al bingo. Que és tota la gent del Penedès? No. I que votaven, òbviament, sí, a la banda que s'havia de votar, diguéssim. Pots dir quina? Ja ho sap tothom, no? Bueno. Estem a Sabadell. O sigui, espera, Mas ja... Cambra de Gas o no? Això ja ens... Això, ja ens... però això fort, no sortirà als meus llavis. Em sembla molt fort que s'estigui dient ara mateix que l'empat mític de la CUP es va produir perquè simplement uns d'una penya de la CUP... Estan jugant a bingo. Estaven jugant al bingo. Que tenien 80 anys o... No, era un acte popular, municipal. No, no volem tornar al municipalisme, als barris, no? Clar, doncs ells estaven fent això. Potser el vau tornar una miqueta massa, no? Però... Sí, sí. Però sí, m'imagino allà borratxos al bingo votant en plan en contra de Mas, Mas, fill de puta, i en plan, ha salido línia. Sí. M'agrada molt aquesta idea. Marc, el cas és que vau ser vosaltres, no, els copaires, qui vau crear la bèstia. Qui és la bèstia? Carles Puigdemont. I llavors ve el 2017 i tot el que ja sabem, no? Referèndum, hòsties a tort i a dret, detenció, repressió, exili, 155 i tot seguit la claudicació. En un principi la CUP s'entesta en aplicar els resultats de l'octubre i posteriorment adopta un discurs més moderat en el tema nacional. Després la CUP es presenta a les eleccions espanyoles, una cosa molt coherent amb el seu discurs, i passades les protestes post-sentència, tot es dilueix com un terròs de sucre, tot i que l'independentisme aconsegueix més d'un 50% dels vots a Catalunya. I bueno, arribem fins avui, no? Què ha passat? Doncs l'independentisme i la CUP s'han anat a la merda aquestes darreres eleccions municipals, excepte a Girona, tot s'ha de dir, no? amb el Lluc Salelles. El PSC és el partit hegemònic de Catalunya i la poca aigua que cau al Principat és l'orina de Pedro Sánchez que ens pixa a la cara constantment. Estem en sequera, però l'hòstia de la CUP ha estat tremenda, sobretot a les eleccions espanyoles, i jo només tinc una pregunta. Com preveieu que serà l'hòstia a les del Parlament? Enquestes internes, dades... No tenim enquestes. No? No. Ja no arriba el pressupost, eh? No! Aneu pillant retalls del periòdic en plan de... Bueno, mira, aquí ens han mencionat. Però, com ho responem? O sigui, crec que ja ens podem treure aquesta bueno, podem... i anar per ells, no? Vull dir, jo sí, sí, sí. Sí, no. Castilla, això endavant, ho sé endavant, de tu. Endavant. Fondi. A Nou Barris, fantàstic, gràcies al vostre podcast. Sí. Sí, tenim sí, l'esperança ficada allà per entrar sí, al partit. Sí, teniu molts vots a Nou Barris, teniu molts vots. Sí. Bueno, mira, sou vosaltres aquí la punta de llança. Sí, clar. Nosaltres tres, som els únics que hem votat. I el Garrobo, no? El Garrobo. Nosaltres i el Garrobo, estem allà. Sí, sí. Bueno, però allà teniu tota gent de la classe obrera, tio, el convencen. Sí, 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 sí. Classe obrera d'esquerres, sí, sí. Catalanista, molt. També, sí, sí. Sí, com sigui, les previsions no deuen ser gaire bones. És per això que la CUP ha decidit engegar el procés de Garbí per refundar-se abans que es converteixi en el típic partit residual tipus PSPE, PSTE, PC qualsevol cosa, del qual sempre veus la papereta elecció-reelecció però mai treu cap diputat. El cas és que la CUP travessa una crisi profunda, els seus vots cauen en picat, les seves joventuts s'estan disgregant cap al moviment socialista o botiflers, com li deu aquí, i el seu missatge no arriba com ho feia anys enrere. Per què, us heu preguntat? Doncs a la rebassada n'hem fet un petit diagnòstic, una mica crític, no? Com, més, no? Així potser m'ho expliqueu, vale? Sí, més contundent del que hem dit fins ara. No sortirem vius d'aquest bar. No, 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 ho passem directe al procés Garbí. Això ja més vi, oi? El procés de Garbí és el que estem fent ara, no, al final? Perfecte. Sí. Bueno, què anaves a dir? No, deixo que tu et fiquis en la merda i després ja reacciono. Ja m'hi fico. Sí. Vale. Perdó, un segon. Que no torni a obrir el viell perquè està ple de suro, sisplau. I així sí. No... Ah, sí. Sentim molt aquest tracte del vi Carles Andreu. Els vins que ara han anat tot Déu. Ja està. Falca, ja, la falca. Bueno, la CUP sempre ha intentat compatibilitzar bàsicament dues lluites, no? La social i la nacional, però clar, faci el que faci, sempre hi ha una de les potes que trontolla una mica. No? Si investeixes Quim Torra o tens la meitat de la militància i volem fer president Artur Mas, potser no quedes gaire d'esquerres, és així,
I si governes amb el PSC a Sant Cugat i dius que els gegants són racistes, doncs tampoc sembles gaire indepe, no? Al final, per uns sempre seràs un partit socialdemòcrata perquè no és prou d'esquerres, i per uns altres sempre seràs un nyordo, progre, botifler i woke. Aviam, el debat nacional té quatre potes, i si una trontolla... Si una trontolla ja no va malament, i si cauen dos, ja no hi ha debat nacional. Clar. Sí, ara feu-vos els indignats, vale? Com així, endavant, per favor. Al capdavall, tot es podria resumir en dos noms, Endavant i Poble Lliure, no? Els que aposten més pel socialisme i els que serien capaços d'aliar-se amb Pilar Rahola per arribar a la independència. Wow. CUP Monistes i CUP Vergents. Oh, dues ànimes dintre de la candidatura d'Unitat Popular, que si hi ha una cosa que no té és unitat, al final, no? És veritat, això és veritat. Més enllà d'això, la CUP té un problema amb el seu missatge. Sens dubte és el partit més de l'esquerra, de l'art parlamentari, però sigui com sigui, el seu missatge no arriba a moltes de les zones més empobrides del país, no? Nou barris, no? Que tenen 2%, 3%... Sí, és una miqueta traumàtic com a votants de la CUP a Nou Barris veure que cada elecció perdem, és veritat. Sí. Mira, des que tinc dret a vot, crec que mai he tingut representació amb la CUP. Això diu bastant, no? Perquè les primeres eleccions vas votar Junts pel Sí. Als 15 anys no podia votar, home. Bueno, uns exemples una mica del missatge, no?, de la CUP. Anàvem lents perquè anàvem lluny. Això va de lluites compartides. Ens van enterrar però no sabíem que érem llavor. Espais de cures. La CUP ha creat un llenguatge propi, autocomplaent, que només entenen, bueno, enteneu vosaltres, no?, els seus simpatitzants. Des de fora em sap greu dir-vos-ho, les jornades de debat sobre si fer-se trenes és apropiació cultural o no, no arriben a gaire gent. Les idees són bones però falten propostes clares. I bueno, per acabar ja la tabarra, perquè m'estic envalentonant una mica. Abans d'aquest rebent. Sí, abans de sortir amb escorta d'aquí, una última reflexió. Hòstia, això és seriós, ja. La CUP vol jugar amb les normes del joc del parlamentarisme, diguem-ne, burgès, però alhora mantenir-se fidel als seus principis. Això es veu, per exemple, en el cas de l'assemblearisme o els lideratges, no? Les cares de la CUP van canviant molt i, a diferència d'altres partits polítics, no hi ha un lideratge clar, que és molt purista, és molt coherent, molt anti-establishment, però a l'hora de la veritat no tenir un lideratge marcat potser fa que tingueu menys vots i menys gent que us conegui. Per exemple, sense ofendre, Xavi, a tu quan et para algú pel carrer? Doncs mira, ara que ho preguntes, el dimecres em van parar sortint del Parlament unes senyores que estaven fent una visita i em van dir: "Tu ets el Warrensberg, el que ha sortit avui a RAC1?" Wow. El Warrensberg. I em van parar. Vas a l'aeroport, no? Vas a l'aeroport a agafar el vol a Suïssa. No havien escoltat res de RAC1, aquelles senyores. Clar, clar. Però, bueno, sí que has tornat ràpid de Suïssa, tu, no? Espectacular. Ah, molt comunista, molt comunista, però a Suïssa, eh? Ah. Bueno. Estàs començant allà derivant massa en el paper. Això després es relaxa. Vale? Sí, o sigui, sí, de veritat que això, l'última crítica. Això és teràpia per l'Orient. Un problema que deriva una mica el mateix, no? Una dicotomia. Voler ser revolucionari i alhora ser les institucions. És molt complicat fer la revolució acceptant les normes del joc que et juguen en contra, és a dir, un marc legislatiu capitalista que no permet tirar endavant les teves propostes a no ser que es moderin. Però ja en parlarem molt més a la tertúlia. Fins aquí les crítiques. Gràcies. No, aviam. No, teniu un clínex, algú, sisplau. Seguim la paraula, aviam. Podeu rebatre així? Sí, home, que tant, alguna cosa immediata. Això és una assemblea, també. Sí. A veure, vots a favor de tot el que han dit, sisplau? Aquí una miqueta. Home, no, que aplaudeixi, que aplaudeixi, que està d'acord amb l'editorial de l'Oriol. Aviam, ara no està aplaudint ningú, clar, perquè si no perden el carnet de mi. Ah, a ningú us donaran una regidoria, eh? Bueno, podeu aixecar la mà. Marc, et sembla si els presentem com deu mana? Home, sí. Vale, avui des de la CUP ens visita una persona... Des de la CUP! Feu-ho bé! Cada cop que ho digui, xupito, eh? Sí. Doncs ens visita una persona que, com dèiem nosaltres, basadíssima, perquè va anar a judici per no voler respondre a les preguntes de Vox, i que va ser denunciada pels Mossos per tornar un desnonament. Molt bé, un aplaudiment per l'Eulàlia. Sí, però portet, sí. Sí. Una altra cosa no, però donar la cara... Una altra cosa no, però donar la cara... Sí. Donar la cara. Exregidora de Sarnalona, exdiputada del Parlament, matemàtica i persona que encara es posa les ulleres capgirades. Benvinguda, Eulàlia. T'ho diuen poc, no, això de les ulleres? Podria dir que sí, però és mentida. M'ho diuen molt. Molt, no? Però cada quan agafes i penses en el tros aquest daurat, aquest? No dius, mai. O sigui, tu vas fent coses i de moment no tens un moment que el cervell es fixa concretament en tinc un puto tros daurat aquí davant de l'ull. No el veig mai. Fa 6 anys que les porto i no el veig mai. Això, amb això, guaca, entres, eh? Guaca Sabadell. Tot el que sigui daurat és benvingut. Tot el que sigui d'oro no veu la resta. Pots entrar amb una samarreta rotllo Nou Barris antifeixista com la que porto i tu et portes una miqueta de daurat i ja està. Excepte si ets negre. Aleshores, si ets negre, no entres. No deixen. Això acostuma, sí. D'altra banda, tenim un politòleg,
sociòleg i jurista, diputat del Parlament, portava d'Alerta Solidària, però malauradament el Pellicer menys conegut de Catalunya. Un aplaudiment pel Xavi. Perdoneu. Pots dir fins i tot el Xavi Pellicer menys conegut. Clar, perquè hi ha el cuiner, no, també? Hòstia, no, de fet, jo el buscava i em sortia només menjar i dic, mira, avui sortirem aquí rodolant. També cuina, eh? Sí? Molt bé, Xavi. Després ens fas un fricandó. Bueno, us fareu algun invent, us fareu. Algun invent enverinat, segurament. No donem més. Massa dura, no, la introducció, sí, potser. No, està fantàstic. No, no s'està picant com massa la gola la ratafia que ens han donat abans? No. Jo sí, perquè soc... No, perquè he vist que han begut ells, també. Això, saps com a la KGB feien però això? Però això fan el truco de canviar el xupito, tio. Heu triat el bot? ¿Dónde está la bolita? No, però l'hem triat. Ai, mare meva. Bueno, almenys que aguanti el podcast, eh? Sí. Va, per conèixer-los una mica, no? Preguntes rapidetes, com fem sempre. Sí. Vols començar tu? Comencem a la primera, que és una que fem sempre a cada convidat, que és tries o collboni? I no val dir, no val no posicionar-se, eh? Aquí... És vida o mort, us apunten amb una pistola. Que dispari. Et moro. Que em matin. Però en sèrio, quin és el lesser evil? És que no es pot triar. Sí. Ben com pensat. A mínim el tries no menteix. És de dretes i ja ho saps. Va de cara a el collboni no? És de dretes i menteix. I no és espanyol. I no és català. Bueno, el tries és convergent, eh? Vull dir que no sé. Jo diria, com a mínim, el collboni no és el tries. No? Que també està bé. Sí, bueno. Els convergents deuen ser els que més han pactat en la història amb el PP, si ho penses, no? El parlamentarisme. Home, el Majestic, no? El pacte del Majestic. Clar. Sí. Però això està oblidat. No són convergència, són junts, molt diferent. Quants anys li doneu abans que l'Oriol estigui presentant-se per tries per Barcelona? Home, no. 2026. No, perdó, anem a la següent, Oriol. Vale, següent, també, vida o mort, eh? República Espanyola Federal o Monarquia Catalana? Bueno, aquesta jo la veig bastant més fàcil, eh? A veure, condicions materials, República Espanyola, així... República, sí. Com? Més... Espanyola. En condicions materials, República Espanyola Federal. Així com més feliç èticament a la Monarquia Catalana. Us haig de dir. Ara. Però quin monarca? Clar, vull dir, aviam, quin monarca? Podeu, jo què sé, potser el llinatge de Jaume I arriba a un... Marc Giró de rei. D'acord, llavors... Veus? Sí, llavors ja està. És millor escollir democràticament el rei, perquè clar, potser traces el llinatge de Jaume I i arriba un, jo què sé, un quillo random de Llinars del Vallès o alguna cosa així, i no sap que té terres o alguna cosa. Monarquia catalana. Sí, llavors Monarquia catalana. Kevin primer, tio. Està bé. Era guapíssim. La Catalunya poligonera, no? Que deia la Lofacio, la Paula Lofacio. Totalment. Vinga, Iñaki. Vale, a veure, aquesta és una mica difícil, vale? Porros il·legals, però Brimo il·legal, o porros legals, però Brimo legal. Il·legal tot. Sí. Il·legal tot? Molt bé. Sí. Porros també, eh? Home, sí. Brimo il·legal per davant de tot, per tant, doncs... Bueno, em sembla bé. Ho has dit com en plan, bueno, haurem de deixar un dels... haurem de deixar una de les coses, un dels hàbits, no? Bueno, quin remei. Això ho has dit tu, Marc? Sí. Ja ho són ara, no? I l'Abrimo és legal, doncs... O sigui, ara els porros són il·legals, l'Abrimo és legal. Doncs l'Abrimo il·legal i... Que I continuem igual, no? Sí. Que fumes porros, Eulàlia? No. Ah. Em marejo. L'Abrimo, possiblement, abans de sortir a tonyinar... Porros no, però algunes clenxes? Sí. Sí. Neu, de gran valida. Bueno, mínim. Com que ho subministren ells... Sí, ja està. Sí. Jo, Marc? Sí. No, vaig jo, de fet. Va, sí. Aviam. De l'1 al 10, val? Com de comunistes us considereu, sent 0 l'Institut Ostrom i sent 10 Mao fent un genocidi contra els terratinents? Com 10. Sigui menys... Ara. Sí? Això és el que esperava. O com ens agrada dir un Airbnb Hill. No vulguis sí. Quedar bé. Ostrom i Mao fent un petit reclut. No, sí, clar, Ostrom al paredón, però... Sí, la sequera i els incendis també és responsabilitat dels terratinents, eh? En aquest moment en què estem... Sí, d'acord. Molt bé. Un 10. Mao. Però el problema de l'habitatge és gros, eh? Sí. Quina part de Catalunya o dels països catalans, que al final és el marc que ens representa, vendríeu per tal d'aconseguir la independència? Cap. Sí, home, sí. La que vulguin els russos. La que vulguin. Mira. Tirant a l'aliat estratègic. Però jo em pensava que ara anàvem a comprar Aragó. Sí, o sigui, ara ha sortit que comprem Aragó, sí. Bueno, la franja, no? Sí, no sé. Al final, si les haguessin de cedir... Les bitcoins dels russos, tal, compràvem Aragó. Sí. Però què hi fotem allà? Perquè, o sigui, tens la franja que està guai, però després allò... Va arrasar-ho tot. Teruel existe.
Teruel. Teruel existe. Mira, pues un, pues Teruel seria una bona part que per vendre, perquè total. Ja, ja, per això la comprem i llavors la venem. Ara que estem amb el plaqueta plan. Especuladora, molt bé. Sí. Ja estem vist allà, autor. No, pots fotre tot de plaques solars. Molt bé, quan aprofites que ja tot pla, ja està. Preguntes més serioses ja, un to més seriós. Digueu-me el vostre principal referent polític de cadascun. Buah. Comença tu, que ja el sé. Arcadi Oliveres. Oliveres. Arcadi Espada, no? No. No, vale. No, pel que sigui. Eva Pous. Pilota! Em sap greu dir, vaig a buscar Eva Pous a Google. No, és que no, és la mateixa resposta que donaria el dia que em detinguin. Alerta solidària, sòcia de Can Capablanca, abogada, i la seva advocada. Abogada laboralista, eh? Vale. No, no, no. Si mai us entrullen, Eva Pous. Per tant, qui és el teu referent polític? Sí, sí. I els vostres? Ja que hi som, no? Eva Pous. Després d'aquest episodi ens entrullen, segur. Mao Xiaotong. No, home, no. Jo ho tinc clar, Andreu Nin. La pregunta més clau de totes, ja està. Musca o Batgial? Musca. Batgial. Hola! Empat, eh? Assemblea de la CUP amb un altre empat. I per això la CUP mai estarà unida. I per què? Rauneu la pregunta, sisplau. Home, perquè avui he vist la Musca precisament a TV3 i no m'ha fet molt res, la veritat. Mm. Ui, doncs si veiessis la Batgial. La xarnega, eh? La xarnega. Oh, almenys aquesta és la que parla català, eh? Sí, sí. Imagina't. Ja, però els temes de la Batgel m'agraden més, la veritat. Molt bé, em sembla bé. Us sembla si passem al Tom? I tant, home, a l'interessant. Passem al Tom. Bueno, Oriol... Sí, explico. Avui el Tom a la revessada serà una mica diferent. Suposo que coneixeu la dinàmica, si ens heu seguit una mica. Durant la Guerra Civil, la CNT justiciava els seus enemics polítics a la carretera entre Barcelona i Sant Cugat i nosaltres ens emmirallem en ells. Ves trucant a l'Eva Pous, Xavier. Sí. La truques per mi? Sí. Vale. A cada programa portem de forma figurada sempre a la revessada tots aquells éssers menyspreables que creiem que es mereixen un petit ensurt. En el cas d'avui, en relació al programa, hauria de ser gent de l'Esquerra Indepe, però evidentment no creiem que mereixen un afusellament figurat, encara que se'ls pugui tocar el costó una mica, que ja ho hem fet. Per sí. Això hem ampliat el radi i portarem a la revessada gent que, com deia la porta, diu que és d'esquerres però no lo són. És a dir, gent dels comuns i de la seva òrbita. Sí. La gent de l'esquerra és millor fer, si no ens diríem la cleca en comptes de la revessada. Sí. Millor fer anar amb els nostres enemics reals, no? Sí. Que són els espanyols. Llavors, vosaltres dos, si voleu anar pensant en algun perfil, he dit comuns, però... No, ja el tinc. Quan és perfecte. Comuns ja... Perfecte. Oh, perfecte. I... Bueno, potser te'l prenem, eh? Ah. Sí, mentre... Mai sí. Se sap, hem de dir nosaltres... Ja sé qui diràs. Ja ho saps. Vale. Vinga, Iñaki, si vols començar tu. Molt bé, jo avui porto una persona a la que tenim força ràbia, molta ràbia, diria jo, però que com a contrapart, pues, aquests últims dies ens ha fet guanyar 1.000 seguidors a Twitter, així que en part també li hem de donar les gràcies per part de l'equip de Community Management de la Revessada, és a dir, pues, nosaltres tres. Vale? És a dir, Jordi Évole. Grande. Grandíssim. Sí, fan service, però a full. Vale? La resposta a què passaria si Chewaka i Maruja Torres tinguessin un fill. Ok? Això no ho entenc. Perquè és molt pelut. Vale? En fi. Un tio que es creu molt intel·ligent i un gran entrevistador, però quan té l'oportunitat d'entrevistar una persona com Josu Ternera, una persona que va pertany a ETA durant 51 anys, la pregunta més intel·ligent que se li acudeix és que si condenes a ETA o no, Jambo. Vale? És preguntar-li això a una persona que va arribar a ser el número 1 d'ETA, doncs és com preguntar-li a Pilar Rahola si condemna l'estat d'Israel, preguntar-li a Santi Noia si condemna l'assetjament sexual al lloc de treball, o preguntar-li a Joel Joan si condemna el consum de cocaïna. Vale? Jordi Ebolatra, com m'agrada dir-li a mi. A mi Jordi Ebola, m'agrada. Perfecte. Es va fer bastant viral a les xarxes fa uns dies després de dir el programa Col·lapse, un programa molt catalanista, en referència a la castellanització que està patint TV3, que què té de dolent espanyolitzar-se, i seguidament va dir en què país vivim. Vale, al paio només li faltava posar-se un centímetre de la cara de Ricard Ostrell i escriassar-li què ponen tu DNI, polaco! Vale, Jordi Évole no només és bastant menys d'esquerres del que vol fer semblar, sinó que a sobre és més espanyol que plorar amb la Virgen del Rocío, però dir-li gràcies figura al teu fill quan et diu papa t'estim. Vale? Per posar finalment la cirera sobre el pastís, cada vegada que, evidentment, Catalunya li estira de les orelles, va molt ràpid a dir que està discriminat a la seva columna de La Vanguardia. Home, pobret, home. Un aplaudiment pel pobre Jordi Évole, home. Xiulet. Vaig amb el meu candidat, segurament. Sí, endavant. La veritat és que no me l'he apuntat, però jo crec que dient el nom, a partir d'aquí podem generar una miqueta de debat i podem sumar idees. Per tant, jo us tiro el nom i a partir d'aquí canvieu, vale? Jo porto a la revessada una persona que ha mamat de l'estament polític, públic, que és Ernest Urtasun. Vale?
Ernest Hurtasson, perquè no sàpiga, és una persona que es dedica només a ser polític, a vendre la moto, sí, bàsicament. És una persona que va néixer amb cara de NPC i treballa a NPC. La seva pàgina de LinkedIn és un dibuja i colorea, bàsicament. una aula de P3. Una aula de P3 és el seu LinkedIn. Ha estat a Europa, al Congreso, al Parlament també. El Parlament no està mai, ja més endavant, ja veurem. Bueno, ha fet un truc de màgia, que és que del no-res ha tret un ministeri, i ara el té ell, és ministre de Cultura, si no m'equivoco. Sí. I a la persona que tenia més cultura li han donat. Li van treure esports. Ah, sí? Perquè era Ministeri de Cultura i Esports. Té tota la pinta de que si Ernesto Hurtasson fos ministre d'Esports, faria tot Espanya de pistes de pàdel. Tot. També. Absolutament, o sigui... No sé, no el conec. Li van treure el Ministeri d'Esports perquè va dir pobre, no vagis a ser que treballi massa, saps? Anem a deixar-ho en plan que estigui relaxat, que vagi a museus, talli un parell de cintes i ja està. Per tant, aquí el meu candidat. Molt bé. Oriol, tu què portes a rebassar? Mira, avui hauria estat molt fàcil portar la Yolanda Díaz, la quinta columna contra les minories nacionals de l'Estat i la major trepa d'Espanya. Uh-huh. S'ha carregat un partit sencer, Podemos, aprofitant-se de les seves estructures, s'ha carregat Compromís al País Valencià, posant-hi madrilenys com a caps de llista, i ara intenta carregar-se també el BNG a Galícia. Uh-huh. Però de fet hi hauria tanta gent arrabassadable, no? Antonio Maestre, el pesat de Twitter, l'arqueòleg clamorós, l'Edu Galán subnormal, però tinc un millor candidat. Uh-huh. És el nou rebranding de Falange amb tints escarranosos després de Frente Obrero, UPyD i Armesilla. Heu sentit parlar d'Izquierda Espanyola, algú de vosaltres allí? No? Aquell grupuscle del qual tots els diaris i ràdios espanyoles estan parlant, intentant fer créixer com van fer amb Ciutadans aquí, amb Albert Rivera. Sí. Com es presenten? Diuen que estan en contra dels nacionalismes i dels identitarismes barats. Immediatament, aquests no nacionalistes posen la unitat d'Espanya com a punt principal del seu programa. A veure què els ho diu. Diuen que Pedro Sánchez ha aconseguit massa privilegis als nacionalistes, i jo em pregunto que ens expliqui quins, perquè no sé, l'espoli fiscal continua tot drap, no sé quins privilegis. I per tot plegat, i perquè no dubtem que si els preguntés sobre drets de les dones o del col·lectiu LGTB, la resposta seria criptofeixista, probablement, jo duc a Izquierda Espanyola a la rebassada. M'encanta com tots els partits que agafen i plantegen com que no hi hagi cap mena de nacionalitats, acaben duent sempre espanyol, nacionalitat espanyola, bàsicament. L'única no és nacionalisme, això. Cola molt. Sí, sí. Bueno, us ha donat moltes idees l'Oriol també per portar gent a la rebassada, per tant no sé... L'Eulàlia està desitjant dir alguna cosa. Sí. Jo és que havia pensat en Ernest Hurtasson, l'has dit tu. Mira. Després he pensat en Yolanda Díaz, però ell ja ha dit que seria molt fàcil. No, però la pots dir si vols. La pots dir. Però llavors jo portaria a Joan Coscubiela. Oh! Mr. 6 i 7. Despatxant zona, eh? Bueno, raó ni la resposta. Diputat de la meva primera legislatura que va votar no. Sí, es va veure bastant espanyolista, clar, no? Representant de la Comissió Obrera més centralista i menys en defensa dels drets dels treballadors. Uh-huh. Crec que té com molts elements aquí per que vagi a la rebassada. Ha sigut convidat a mariscades, eh? És d'aquest que té contactes a... Se li està posant cara d'estar parlant. Home, consell assessor d'Endesa, molt bé. Professor d'ESADE... Molt bé. Hi ha com molts elements aquí. Bueno, perfil comú, no? Sí. Una miqueta. Sí, tot cap a les esquerres, eh? ESADE, Iberdrola... Sí, sí. Comissions Obreres, sí. També. Sí, bàsicament. Sí. Tu te la sabies, aquesta, i te l'has preparat, eh? No, me la sabia. Però han dit comuns i he fet així... No intentis guanyar temps, ja, Xavi. Ja, estic jodido. Bé, doncs, a mi m'ha connectat allò d'Izquierda Espanyola amb una escissió que heu comentat abans, no? Allò de l'únic import... Horitzó socialista. No, això ho has dit tu. Ah, vale. Xupito, cada cop que diguin, això ho has dit tu, eh? Sí. Gent del públic. Pot ser, 5 xupitos, sisplau. Dit això, jo portaria un concepte de personatges, que també hi són els comuns, però hi són altres llocs. Vale. Que et diuen que estàs massa institucionalitzat, que ets massa poc revolucionari i que després acaba empatant. Pot ser que sigui la rebassada, això? Que després acabin sent conselleres? Conselleres, per una banda, ministres, portaveus, no? Que et diuen no, l'esquerra NDP no, perquè hem de fer només treball local, treball municipalista, i després acaben sent candidats o candidates de partits d'aquests macros, i això ha passat... Però podem posar noms. És a dir, Ada Colau! Sí. Ah, vale. Olé! No, pitjor encara, que no diré noms, però jo portaria Jaume Asens a la rebassada. Ho sabia! Molt bé, això està d'advocat. És que d'advocat anarquista, estabilitzador del règim de l'Estat. No, i sempre a negociador d'amnistia, no, també? I sempre al marge de l'esquerra NDP per dir-li no, sou massa reforç, no, tal, no sé què,
Perquè no està en coalició amb el PSOE, és molt d'esquerres. Sí, no sou prou d'esquerres, el rotllo sí. Indepe, i al final l'excusa és que no són indepes. Vosaltres que estàveu ficats en el parlamentarisme també, no us heu plantejat mai si haguéssiu arribat a una miqueta més d'escons, com va ser el cas de, dels comuns, no haguéssiu tingut com aquesta dicotomia? En plan, us haguéssiu plantat en banda amb el PSC, òbviament, no? Els comuns tenen un diputat menys que nosaltres, eh? Clar, com? Clar. Molt bé, volà. Que consti! Sí, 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 bueno, pues va d'un escó. No, bueno, me l'emporto, menjo les paraules. Vale, aleshores, baixo el micro, mira, mira. En teoria farem aplausòmetre ara per decidir qui va a la rebassada. Vale? Aleshores, primer candidat de Jaume Asens, tot i que ho hagi volgut dir per lo Bacini. Bastant bé, bastant bé. Sí. Vale. Joan Coscubiela. Ui, com entrar, de moment. Oriol, tu què hagués dit? Jo havia dit és que Izquierda Espanyola. Izquierda Espanyola. No, ningú els coneix, ningú els coneix. Millor. Quan estiguin al govern no us en recordareu. No? Ah, que els xupitos eren de veritat. Ah, eren de veritat, molt bé. Estupendo. Ja, els xupitos. Iñaki, Iñaki. Ernest Urtasun, aquí el porta a la rebassada. Un moment, perquè moltes mercès pel xarrup. Moltes mercès, hem de repartir xarrups. I, per últim, Jordi Évole. Indiscutible, Jordi Évole. Molt bé, bueno, per això serveix la democràcia, veus? Aquestes són les assemblees que construeixen. Ho feu per aplaudiments, també, quan del Mas? No. No? Vale. Qui porta la rebaçada, Artur Mas? Jo tinc, pel que tinc entès històricament, no anaven d'una amb una a la rebaçada, no? Home, anaven amb furgoneta. Anaven uns, vull dir que els quatre cabrien. Sí, però aquí nosaltres tenim una estratègia muntada perquè no ens denunciïn i aquestes coses. Cabrien els quatre més tot Izquierda Espanyola, que no crec que sigui més que una furgoneta, no? Sí, bueno. Saps, és més fàcil gestionar una querella que no cinc possibles. Sí, o sigui que, a un mini et caben. Eva Pous, recordeu-la. Eva Pous. Busca el contacte. Bueno, anem a ficar-nos amb més merders i anem a la tertúlia, us sembla? Vinga, sí, i tant. La Rabassada, el podcast que es passa da frenada. Maldito seas, Estado de Israel! Maldito seas! Terroristas y asesinos! I a Chávez, clar. Era Chávez, era Chávez, era Chávez. Eulàlia, Xavier, la CUP està en crisi? Permanent. Però des de que, permanent. Des de que va néixer, i aquesta és la gràcia. Per què? Per què? Perquè som molt autocrítics, no ens conformem mai i sempre ho fem tot malament fins que es demostra el contrari. Sí. Sí, ja és del principi. Jo estic d'acord sempre amb el Xavi. Quan teníeu una alcaldia on no sé on era, no era Amer o no era... O sigui, al principi ja era... Amer no, Amer és Carles Puigdemont. Carles Puigdemont és d'Amer. Vaig llegir-me molt per sobre la Viquipèdia. No, però quan teníeu en plan dos alcaldies, éreu en plan això, una força municipalista que estava començant, ja teníeu com aquestes dicotomies de ara acabarem en els tripijocs. Sempre. Bueno, és que a la política local és on es fan els pitjors pactes, eh? Home. Bueno, és a dir, fas fora l'alcalde socialista i llavors pactes amb els convergents o fas fora l'alcalde convergent i pactes amb sí. Això? No hi ha més tota opció, eh? És que al poble es voten les persones. Sí. I per això Barcelona no és un poble i es vota no sé què. A la CUP segur que no. No, això és evident. Sí. Per què això és evident. Per què es vota espanyolisme, diguem-ho sí. Clar. Per què heu perdut tants vots en aquestes eleccions, les generals i les municipals? A les municipals no en vam perdre tant. Ja, és veritat, vaig mirar la Viquipèdia i tampoc no havia perdut tants. Sí, sí. L'únic que el PSC n'ha guanyat massa, es potser. Això no? Estava a l'argumentari, no, Eulàlia? El que sí, jo això ho tinc après. Això és el que és el PowerPoint del procés de Garbí, pàgina 1, hi havia en plan de... El que ha passat. Voleu una resposta sèria? I tant, sí, i tant. Home, sí, sí. Això és més seriós, eh? A les espanyoles és evident. No era el nostre terreny de joc ni el nostre espai natural i es va construir un marc que era o l'extrema dreta o la merda, el PSOE, Sumar i tota aquesta mandanga i no veu ser... La gent va decidir la merda, no? Sí. Sí, sí, sí. Sí, sí. Sí. El vot útil. És sí. A dir, ve l'extrema dreta, que ve l'extrema dreta, que ve l'extrema dreta. Pues la gent vota que li diu que l'extrema dreta... I no, el Congreso tampoc motiva molt a Esquerra Indepe històricament, ja ho sabem, això. No, no, la veritat és que no veig algú de Madrid votant a la CUP, la veritat. No. I aleshores, per què us hi presenteu? Bona pregunta. Bona pregunta, perquè ho vam decidir assembleàriament i ho va decidir la majoria. Vosaltres què haguéssiu votat? 1515 a 1514? No, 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 no. Ho hem decidit per primer cop el 2019.
a la repetició. Molt bon any. Després, la primera vegada, no? Clar, primer va ser el Front Republicà, no? Sí, sí. Si no recordo malament. Sí. I després vau decidir-ho al nostre àmbit. El Front Republicà no ho vam decidir nosaltres. Mm. Per no. Això, vull dir, tampoc ens poseu aquí llufes. No, no, no. No, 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 bueno, ja. Va ser Poble Riure. No? Suficient teniu amb el que teniu. I l'Albano, sí, sí. Poble Riure. La segona vegada, perquè tenia un sentit en el marc del que estava passant, molt probablement, doncs després, perquè nosaltres l'hem cagada i perquè d'altres han decidit que el conflicte s'havia d'amagar sota un calaix, doncs té poc sentit o és més difícil que la CUP tingui presència allà i s'entengui el que fèiem al Congreso, malgrat les múltiples contradiccions d'estar al Congreso dels diputats. Sí, bàsicament caldria una base, no? de votants o de simpatitzants o de militants, diguem-ne, més municipalista, seria això? Buf, jo crec que, o sigui, una de les coses que hem... S'ha d'eixamplar la base? Sempre. Què vol dir eixamplar la base? Però sempre s'ha de fer. Espanyolitzar-te una mica. Però ho diu Junqueras. Qui està fent una conya. Sí. Ah, ja, ho diu Junqueras. A Esquerra justament li està funcionant molt bé, lo d'eixamplar sí. la base. Sí. Sí. Sí, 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 sí. Ha eixamplat la base precisament a els espanyols. Sí. També hem de mirar una mica qui va votar la CUP quan vam treure dos al Congreso i quan vam treure zero què va fer les persones que no van votar. No? Que hi havia una part que deien, han anat a l'abstenció. No és cert. És a dir, veiem que la majoria de gent que va deixar de votar la CUP va anar a votar Comuns, Esquerra o PSOE. Mm. I això també ens ha d'explicar molt de com valorava tota la gent el moment polític i per això us deia al principi tota la qüestió de la por a l'extrema dreta i la por que ve el llop, que és la campanya històrica que ha fet el PSC. Mm. No? Si ells no, si tu no vas, ells tornen, no? Si... Sí, sí. I els hi ha com en ell el dit. I el tuit de Gabriel Rufián de mañana serà i ara 1936 i aquestes coses. Hi ha algú que per aquí matarà, però si voleu que parlem del Congreso, hi ha la Mireia per aquí. Ja l'he vista, Mireia. L'he vista. Sí, és veritat, no parlem de la Mireia. Però tot, a Madrid tot bé? No ho sap, perquè no. Ja, està sense feina, pobre. Clar, clar, s'ha perdut. Clar, home, i bueno, arran de tot plegat vau decidir fer el procés de Garbí, no? Per intentar refundar-vos. Quina és la intenció, una mica? Quina és la direcció que... A part de ser com una mena de segona part del Canet Rock... Hòstia puta, tio, això sí que m'ha fet mal. És el que m'ha fet perdó, més perdó. Mal de tota la nit, lo del Canet Rock. Okay. Parlant, o sigui, seriosament, això no té a veure amb que les eleccions ens han anat malament i és una evidència que ens han anat malament, sinó que té a veure amb qüestions que venen ja d'abans. Vale. Que és, bueno, doncs, després de 20 anys de la CUP al municipalisme, de 10 a la CUP al Parlament, està bé, no? I seure i revisar, analitzar, valorar i veure què hem fet bé, què hem fet malament, com ens podem organitzar millor i com, després d'un cicle superintens, molt intens per part de tothom i un cicle que s'ha acabat, com regenerem i fem una nova estratègia o construïm col·lectivament una nova estratègia. Què ens sortirà del procés Garbí? No en tinc ni idea. Jo he de dir, sent justos amb vosaltres, que em sembla un pas superhonest. O sigui, això és veritat. A part, després de tota la crítica que ha vingut abans, vull dir, em sembla un pas superhonest que, no, que el que fan els altres partits com els Comuns, que és intentar arrossegar a veure si surt alguna cosa a Iberdrola o Endesa o alguna merda així. Però, vull dir, per la vostra part és bastant honest el fet de dir, oi, estem fent una cosa malament, anem a mirar què collons estem fent malament. L'altra cosa és si sabreu que esteu fent malament, que també és un altre tema. Sí, com comunicar-ho? Com ho esteu fent dins d'aquest procés per veure en què heu fallat? És que per mi el tema fallar no és que treguis més o menys vots, perquè si ho tens clar que estàs fent el que toca i treus menys vots, me la sua, per dir. És a dir, és un problema, òbviament, clar, però no és la clau. Perquè... Com deia Pablo Iglesias, me la suda, me la sopla, me la treu, me la treu, me la trae floja. Xavi, t'han comparat amb Pablo Iglesias. No. Per la cueta. Més o menys. No, però, o sigui, clar, vosaltres podeu estar conscienciats en que teniu el programa polític plan correcte, les solucions a, diguem, les problemàtiques de la societat, però després el problema és transmetre-ho, no, a l'electorat. Aquí és on falla. Però això no és només transmetre-ho, és ser-hi, participar dels espais on la gent està organitzada, en els barris... I a vegades ho limitem tot, i això és molt Pablo Iglesias, a comunicar les coses, i no es tracta de comunicar. Jo vull votants, molts, però vull gent organitzada participant als barris, teixint xarxa i comunitat. I això no és només o no es tradueix exclusivament en vots. I això requereix de més coses que comunicació. Amb perdó, estic a un podcast. Vale. Doncs mira, la propera pregunta anava en relació a la comunicació, precisament. Per què creieu que la CUP no arriba a molts barris de rendes baixes de Catalunya? No? Perquè al final potser és el partit més d'esquerres que tenim a l'art parlamentari, però no arriba, no? A potser algun perfil de votant.
És difícil d'analitzar-ho, però hi ha un per mi hi ha una clivella superimportant, que és el tema de la llengua. Jo crec que també. Que és un tema clau. I una segona, que és el tema del nivell de desestructuració social, per una banda, i organització i teixit social, per l'altra. Perquè segurament, si mires ciutats similars com Terrassa i Sabadell, que no haurien de perquè tenir moltes diferències a nivell de votants o a nivell de representació, veus diferències de vots, i per mi la clivella està, doncs, Terrassa va patir un procés de repressió brutal als anys 90, amb detencions, amb operacions antiterroristes, amb un moviment molt disgregat, i Sabadell va aconseguir construir des del 2000 un moviment important. En una ciutat de 200.000 persones que són similars, potser és quantitativament poc, però hi ha una diferència de 2.000 persones, per exemple, en termes de votants, i en termes també d'organització popular, de nombre de casals, de nombre d'associacions polititzades. Per mi va més pel teixit popular polititzat que no pas pels barris. Òbviament, els barris més pobres hi ha menys teixit social organitzat, i crec que la clau va per aquí. Per això també la CUP funciona menys quan hi ha menys mobilització, quan hi ha menys organització social, quan hi ha menys capacitat de generar mobilitzacions. El que ens funciona fantàstic és quan els carrers estan en flames, perquè ens entenguem mobilitzant-se, i nosaltres som capaces de traslladar tot això a les institucions. I aquest no és l'escenari actual. Però ara mateix hi ha motius perquè els carrers estiguin en flames, no? O sigui, la situació de l'habitatge és crítica, diguem-ne, hi ha més diferència que mai entre el que generen els CAPs i els sous que rebem, o sigui, realment estem en un punt també de tensió en aquest sentit. Sí, però si no hi ha xarxa, no hi ha organitzacions, no hi ha espais reals per compartir, és molt difícil. O sigui, la mobilització no és espontània. O sigui, ens encanta flipar-nos amb que un dia hi ha una espurna i tot crema. No surten tsunamis de sota el... Sí. No han sortit mai tsunamis, i res del que hem viscut és fruit d'una espurna casual d'un dia. Però com que l'Audiència Nacional no cal que em pilli, doncs no direm més. Però és veritat, ens estan escoltant. Jo per això deia, és a dir, jo vull molts votants, però jo vull gent organitzada, creant xarxa, perquè això és el que et permet després el que deia el Palli, i aquí és l'element, i és on doncs hem marrat o ens hem equivocat o no hem estat capaços d'arribar a tot arreu on havíem d'arribar, certament. Creieu, és una evidència. Creu que el tema nacional de vegades també fa que molta gent no com el tema, no connecti. Tenim un trauma. Com el tema feminista i com el tema ecologista, a què renunciarem d'aquests tres temes? No, clar, al final no pots anar renunciant. És a dir, el tema feminista tira enrere a pavos que s'uneixin a la causa independentista, socialista, de l'esquerra NDP. A millor sí, que estiguin fora, la veritat. Me la sua. I doncs, el tema nacional també sí, doncs hem de treballar-ho. Nosaltres ho diem obertament, que simpatitzem no amb l'esquerra independentista, no, però també som crítics, no? Tu creus que s'haurà notat? No, jo crec que... Bueno, mira, per la introducció, precisament... Amb la introducció podríem tenir dubtes, eh? Si no fóssiu crítics, seríeu secretes. Ho sabeu, no? De vegades, i això ho hem parlat de vegades, no, Marc? Aquesta ha sigut la pitjor fuetada per part. Sí. Jo faig crossfit, estic a prop de ser secreta, la veritat. Sí. Sí. Tu probablement tractes amb secretes. Sí. Ui. I no diré res més perquè vull tenir feina i aquestes coses, i aleshores... Pues... De vegades ens fa la sensació, no, que ja ho hem dit abans, que el discurs de la CUP és com massa endogàmic, no, d'autoconsum. Què creieu que cal millorar en aquest sentit? És una mica la mateixa pregunta que abans, no? Però... Vull dir, una mica com frases potser que només enteneu entre vosaltres, entre els militants de la CUP. Una mica de slang. Quines frases? Sí, exacte. Sí, és important per la moral del... Què transcendeix del que fem com a CUP? És que no transcendeix res. Aleshores... Partim d'aquí. Llavors, quines frases no s'entenen? No transcendeix res. No? Sí. És una putada, perquè quan estàvem pensant, realment pensàvem, hòstia, com a votant, realment, el nostre punt de vista a vegades de les formacions polítiques és molt simplista, saps? O sigui, tu pots tenir com tot un programa electoral estructurat o un programa polític i tal, i després el que veu la gent és la imitació al Polònia, una merda així, saps? Clar. O sigui, què transcendeix de la implicació de la CUP en aturar els Jocs Olímpics d'hivern? O què transcendeix de la implicació de la CUP en aturar el Hard Rock? O què transcendeix de la implicació de la CUP en les mobilitzacions d'educació o de sanitat? Jo crec que transcendeix poc perquè la CUP no és protagonista, però perquè la CUP no vol ser protagonista tampoc alhora. Sí. Perquè és una actitud política i militant determinada, per exemple, no? Però aquestes coses passen. I acaba una mica en la línia d'Eulàlia, que la mobilització no explota sola, sinó que hi ha qui l'organitza. I a part d'un tema antirepre, hi ha un tema de com pensem que s'ha d'organitzar la societat i el protagonisme que creiem que s'ha de tenir com a CUP o com a Esquerra Independent aquestes mobilitzacions, que a diferència d'altres que venen allà, posen la pancarta, posen la foto, es posen el pin i diuen nosaltres... És a dir, la Xerc. Intentem... Sí. O
la decisió aquella de... Però digues la Gerg, Xavier, si no passa sí, res, home. Sí, és d'on està el govern. No ja no es diuen Gerg. Jovent Republicà, per la propietat. Jovent, Esquerra, no sé què, no sé sí, quan. És més o menys com el de Junts i Convergència, però és igual. Sí. Que per cert, sobre això de Junts i Convergència, aquí hi ha un tema, heu dit molta crisi a la CUP, perquè té moltes decisions, però no som els campions de les decisions eh? I dels problemes. Sí, bueno, ja, però es mantenen quan, els escons. Eh? Ja, però sí. Quan se decideix Duran i Lleida, vull dir, no té tanta importància, perquè clar, vull dir, per la persona que s'està decidint pues, és com pues, bueno, bon vent i barca nova. És veritat no? Que és l'única alegria diguem-ne, que hem tingut recentment és una miqueta lo del PDeCAT. Eh? Sí, una mica sí. Lo del Roger Montañola ha sigut divertit. Lo de dir, jo no vaig a cobrar cap lloc per menys de no sé quants euros. Va dir 40.000 euros. Quan va dir? 56.000 o alguna cosa així. 56.000 anuals, no sé. Sí, va dir 46.000 anuals o alguna cosa així. 40.000 anuals. Bueno, pues ara segur que està cobrant molt més, la veritat, perquè com té feina... Infojobs, tu. Correcte. Si us sembla, anem a criticar més a la CUP, que ho hem fet poc. Sí, per què no? Som-hi. Vinga. Vale, molta gent critica de la CUP la seva manca de voluntat d'implicar-se en la governança, no? Més enllà de l'àmbit municipal. Per exemple, en aquesta darrera legislatura, o abans del 2017, la CUP podria haver entrat al govern, no? amb Puigdemont o ara amb Pere Aragonès, i decantar la balança més cap a l'esquerra. És més còmode ser l'oposició que el govern? No, és més incòmode estar a l'oposició. Sí, segur. Voleu dir? Home, clar. Tothom ens critica, no tenim visibilització, no podem... No, clar, és més incòmode estar a l'oposició. Bueno, però, mira els comuns, 8 anys al govern i després quan estan a l'oposició, tranquil·líssims allà criticant els creuers i tot, eh? Bueno, sí, els comuns s'obliden de l'ampliació de les terminals d'aeroport i sí. Del port i tal, sí, cert. I però del català, és més, també. No és tan còmode. O sigui, aquesta idea de que és més còmode estar a l'oposició que està al govern, per començar, estan al govern els diputats del Parlament, diguéssim que el govern els escriu tots els argumentaris. A nosaltres no ens... Ah, tenen funcionaris que escriuen... Bueno, els donen l'argumentari del que fa el govern. No. Però més enllà d'això, vaig a allò de govern, no govern... Nosaltres no tenim cap problema en entrar a govern i crec que a nivell municipal ho hem demostrat i que té a veure també amb la capacitat d'incidència o de transformació que tens. I de les correlacions de forces dins d'un govern. Jo no sé, en aquest govern d'ara mateix, un conseller de la CUP davant de 7 d'Esquerra i 7 de Junts, per exemple, no sé, serien 14 de dretes i un d'esquerres, no? Ho has dit quina tu, és la capacitat de... Sí, ho he dit jo. Fent les mates? Eva Pous. És matemàtica, o sigui... Sí, no, ella sap. I crec, dic jo que amb això en deu saber. Ei, podem entrar a govern en una setmana, eh? Sí. Sí, sí. Ui, va, vinga. Ja. Palli, conseller d'Interior. Ja exclusiva. Mira, no, espera. Sí. És que, no, espera. De fet la següent pregunta era aquesta. Per exemple, si la CUP governés, què faríem la Brimo? Imagina que et diuen, va, entres a govern però et toca la conselleria d'Interior. Ho passaríem malament. Però, clar, perquè vindrien a fotre els hostes, clar. Clar. Ells. Sí, com que no quiere dissolver? No. Que no dejen actuar! No, ja. Dient això. Els hauríem de dissoldre. Clar, ho passaríem molt malament. Els dissoldríeu, eh? Clar. Totalment. I et farien un motín a Via Laietana, també. Home, i tant, com els motins que ens han fet aquí a Sabadell o que els estan fent ara a Girona. O sigui, és el mateix que passa amb les policies locals, és a dir, ja ho sabem. Home, però potser la Brimo fa més por, no? Depèn d'on te'ls miris, no? Si te'ls mires des de... Si te'ls mires... No? Mira, jo t'ho dic, si te'ls mires des de front venint amb tu amb un camió a 80 per hora, et fan bastanta por, la veritat. Sí. Fan bastanta por. Així. Bueno, doncs... Ja sabem per què votar la CUP, dissolució de la Brimo. Ja tenim un argument. Sí. Escolta'm, home, és una bona política. De fet, nosaltres sempre que anem parlant de seguretat, sempre posem dissolució de la Brimo, dissolució de la Brimo. Ho heu sentit algun cop que proposem això? Sí, no. Sí, però a mi se'm fa difícil de creure, perquè, és a dir, si tu passes a formar part del govern, objectivament, hi ha d'haver antiavalots. No? Per què objectivament hi ha d'haver antiavalots? Com defenses això? Farien com una altra subsecció, no? Jo, en un estat... Ja tenim una decisió per la dreta de rebassada. No, és que rindó. En un estat socialista, jo crec que seria necessari, per exemple, que hi hagués un d'això antiavalots perquè reprimeixi, no? Et dic més, jo crec que serien el cos... Ei, jo vull un estat socialista, però no vull que l'estat socialista reprodueixi exactament a la inversa els esquemes d'un estat capitalista. Bueno, però això ja són debats molt... Clar, perquè si has entrat a jugar en el parlamentarisme... No, és a dir, vull un estat socialista perquè les coses siguin diferents, no perquè... Bueno, no cal ser tan crític a Eulàlia, eh? Si em posa a mi un estat socialista... També et dic, quan se't revoltin els feixistes, doncs bueno, els deixes fer, no? Clar. Formaran... Hi ha altres vies. No, està bé pagar segons aquí. És que clar, anem a... La cosa és que els policies no siguin feixistes, que és... Ara. Això és...
Si haguessis de depurar tota la gent que té com signes com anticonstitucionals o diguem-ne franquistes, en plan de, el cos de policia i guàrdia urbana, és que et quedes amb dos antiavalots. Jo crec que la urbana cap. A la urbana cap. Hòstia. Bueno, aviam, per al·lusions, Iñaki, que tu que fas crossfit... Jo no faré declaracions d'això, Marc, perquè clar, jo tinc perquè, feina... Perquè ens estàs donant la raó, vale. I no okay. La vull perdre i aleshores, pues, aleshores em callaré. Vale, vale. Et sembla si anem a consultoris? Sí. És que no tenim, Vale, sí, vinga. Anem a consultoris, que ens han passat preguntes als nostres oients. Sí, i, si nosaltres hem sigut cabrons, imagina la gent de Twitter, tio. Wow. Que estan a darrere d'un pseudònim. Fantàstic. Vinga, va, pregunta suau per començar una mica, d'un dels nostres seguidors. Quin paper creieu que té la immigració sobre la minorització lingüística? Pregunta suau. Doncs el mateix paper que ha tingut sempre i el mateix paper que tindran les condicions socials que no es pugui generar un marc d'integració i d'adaptació i de generar una cultura comuna. És a dir, ara la gent que se li atribueix determinats delictes amb determinats cognoms ho fa a les persones que se'ls atribuïa fa 50 anys. Per tant, no és una qüestió d'immigració, és una qüestió de pobresa. Ho ha clavat, la veritat. Resposta clavada. Mira, està superenfadat perquè no, volia polèmica. No he fet jo aquesta pregunta, és d'un ja. D'un seguidor probablement que tira una mica cap a la dreta. El que hem de fer és convertir l'identitat social als pies, això sí. Vinga, següent pregunta, aquesta sí que és suau. Esquieu a Baqueira o a la Molina? Enlloc no sé esquiar. No he esquiat mai. No he esquiat en la puta vida. Jo crec que he anat dos cops a la meva vida a esquiar. I no... Amb lo bé que està la neu ara... N'hi ha molta, sí, sí. Sí. Home, bueno, al Parlament segurament n'hi ha més que a la Molina. Sí. Home, el 2030, sens dubte, hi haurà una de neu per fer uns Jocs Olímpics, no? Sí. Depèn de com... Bueno, abans, quan hi havia ciutadans al lletrat, sí que agafaven i baixaven esquiant a la Triol, feien el plan. Encara hi són, ciutadans al Parlament. Ah, sí. Però hi són. Sí, sí. El Carrizosa... Després en parlarem. Després en parlarem. Vale. Aquesta és molt bona, eh? Què crideu de festa després de "però alguien debe tirar del gatillo"? Essa. Ah, essa. Essa, molt bé. Sí. Sonora, eh? Que caigui l'Urenessa. Sí, essa. No? Matarieu per la independència? D'aquí. No. Home, dels Països Catalans. Ah, em pensava des del proletariat. Ah. Tots dos, van units. Ah, però anar-te'n aquí, Xavier... Les dues lluites... Anar-ho fàcil i no... Les dues lluites són compatibles? Mataries per les dues lluites? Oh... Sabeu que t'han portat la cervesa, eh? Eva Pous seria la... Eva Pous. Vale. És increïble que és el teu Salvens, Eva Pous, vull dir. És el redacted. Sí. La Maria, millor criar-la o d'importació? El que hi hagi aquella setmana. Molt bé. Hi ha molta droga dintre de l'esquerra... De temporada, no? De temporada. Hi ha molta droga dintre de l'esquerra indepa, ja no dic de la CUP. El droga es reconoce como sustancias psicotrópicas. Jo crec que n'hi ha més fora. Sí? Sí. Home, està clar. Ho heu vist? Sí, sí. El Parlament suposo que deveu haver vist com drogues més dures, no? De certs partits que estan a l'altra banda del passadís. No? No podeu dir-ho, no? No, és que no l'he vista. Ah, vale. Ah, home, va. És que... Ojalà, molaria bastant. I són molt poc al Parlament. Ah, clar, això és una altra cosa. Digues? No, és que anava a dir, l'Eulàlia no hi és, perquè clar, jo ja no sé ni qui està al Parlament de la CUP ara, imagina't. Jo ja no hi soc. Bueno, això també és un tema, eh? També és un tema. Jo ja no hi soc, però els diputats dels partits hi són molt poc. Per tant, és difícil. I són més o menys com tu, no? Tu vas a vegades a la bancada aquella de convidats a veure el rotllo com quan els jubilats van a veure unes obres, no? En plan, a veure què... No, imagina't un cop quan discutien sobre la renda bàsica universal i el PSC i Junts un altre cop se la van petar. Ah, mira. Això que acaba de... No se podia saber, tampoc, eh? No. Vols que anem fent una cara? Sí, vinga, okay. Va. Aviam, la següent seria error principal de l'1 d'octubre fins ara. Pregunta fàcil, eh? Error de l'1 d'octubre fins... O sigui, és... Què és? Agafeu 7 anys. Algú 7 anys en boli? Una cosa. O sigui, error principal de l'1 d'octubre fins ara, exceptuant el sorgiment de Stay Homes. Vale, ho resumim. Això és paral·lel. Ho intento resumir ràpid. Vosaltres heu vist Evasió no Victòria? Us agrada el futbol, no? És la de... La del Pelé, que a la mitja part es dona a la fuga. Una persona molt d'esquerres, Pelé, també. Bueno, més enllà d'això, era sí. Els nazis i tot ja això. Ja no cal portar-la a la rebassada, sí, perquè... En tot cas, l'heu vist aquesta pel·li, que a la mitja part es fuguen per la piscina? Et diria que sí, però no. Digueu que sí. Sí. No l'heu vist? Sí. Pues per mi el principal error de l'1 d'octubre és no sortir a jugar a la segona part i pirar-se.
És a dir, que Puigdemont es va carregar... No, en general, com a CUP, com a moviment independentista i en general com a societat. El 3 d'octubre ho teníem a tocar. Deien que estava molt a prop la comissaria de Via Laietana. Moltes coses estaven molt a prop i molt lluny i en tot cas anàvem segurament a una derrota però que generava un precedent, no? Com altres revolucions que hi ha hagut que han acabat amb determinades derrotes per la força i no per l'auto tirar enrere en certa manera. Jo diria que el principal error que ve previ a l'1 d'octubre perquè s'arrossega encara és que aquest país ningú encara entès què és el poder de l'Estat i qui mou els fils del poder de l'Estat. Confia potser en Esquerra i Convergència en aquell moment potser va ser un error també, no? És que no és una qüestió de confiança, és una qüestió d'interessos tàctics que van en la mateixa línia, perquè vosaltres confieu en Esquerra i... No, sí. Creieu que nosaltres... O sigui, ens podeu tenir per molt sí, gilipolles, no, però creieu que nosaltres hi confiem? O sigui... No, clar que no. A veure, quan en Pere Aragonès no es pot confiar ni per agafar-te una cosa de la prestatgeria de dalt, doncs evidentment per la independència no es pot confiar en Pere Aragonès. Sempre és que, clar, bullying contra la gent baixa com jo, tio. Sí, bueno. En fi. Haver estudiat. Mira, aquesta és una pregunta bastant dura, crec jo, però jo la deixaré anar. No, no, que consti que no és nostra, eh? Com pot ser que havent-hi militants tan implicats i bona gent a la CUP hi hagi tants pallussos a la direcció? Oh. Jo crec que a la direcció hi ha gent implicada i treballadora com no hi ha mai ningú, deixant de banda que a la CUP no hi ha direcció, perquè la direcció seria militància. Però vaja, jo crec que aquí tothom curra i s'hi deixa la pell des de... Després ens podem equivocar tots, evidentment, però que la gent treballa de manera indubtable. Però a la CUP no hi ha direcció, és rotllo en plan, no hi ha un director, sinó que hi ha com una mena de consell que decideix més o menys assembleàriament tot, o la CUP, no té direcció, és en el sentit que cadascú fa una pavada del PowerPoint i després la junta. El secretariat no és la direcció, la direcció és el consell polític. A partir d'aquí... Perdona, només té l'organigrama, ho sento. No, t'ho dic a tu. Ho dic a qui sí, pregunta. Sí. Després ja us passem noms. Sí, però hem de fer una mica de... Això sí que és el Consell Polític, el secretari és més... Fes. Terra CUP, no? Una mica, vull dir, en plan, com traduïm el llenguatge. Al final, no hi ha uns lideratges consolidats de penya que porta 30 o 40 anys allà davant i està fent de tap o està dirigint una mica com van les coses. Pues hi ha relleus i són difícils i tenen coses bones i coses dolentes, perquè com a tot curro, quan portes 3, 4, 5 o 6 anys a generar unes dinàmiques també amb qui has d'anar treballant amb certs acords tàctics o amb qui has d'anar generant coses. Llavors el relleu és positiu però alhora és complex i complicat i crec que no esperàvem tot el nivell de responsabilitats que hem hagut d'anar entomant a nivell local, a nivell de diferents àmbits, a nivell de secretariat, a nivell de congrés o de parlament per poder fer els relleus pertinents amb tan poc temps, diguéssim. I a més, no estem en un moment de tanta gent que entra a militar com fa 10 anys. Bàsicament, us esteu quedant sense gent, és això? No, heu rotat massa, potser? O heu dit, ja en plan tothom ha ocupat cada lloc? No, tothom no, però que cremem la gent molt ràpid. Clar. Sí, i demanem molt a la gent i la gent es cansa, la gent vol tenir vida i continuar militant, però tenir una mica de vida. Sí, clar. Que és que també tu vas fer una miqueta, no? Passa al costat, també hi havia més gent que ho ha fet el Butrán, el Baños, que ha decidit convertir-se en tertulià. Ui, el Baños. Fa com una mica massa i no entraria en aquest... Una mica massa. No. Ell mateix es va definir en aquest podcast mateix com a cupvergent. O sigui que... Sí, no, és així. És així, eh? És així. Sí. Bueno, ja està, dos de dos. Mira, sí. Fem una última? Sí. És que la gent es passa, eh? Sí, una mica sí. Anem quina faig, l'endavant per última o l'última? L'última. Home, no, té més gràcia, no? Sí. Magufos i pseudociències. Problema dins la CUP? No. No? Ui, hi ha rialles, per allà. Hi ha rialles, però l'Eulàlia ha obert els ulls que gairebé... La Mireia va girar la cara. I pseudociències, no hi ha un problema dins la CUP. La Mireia està sacsejant el cap, eh? Jo només ho dic. Quan heu vist mai el cel i heu dit, hòstia, aquest anticicló porta molta estona aquí. Hi ha molts avions últimament. Quina comparació de Tomàs Molina és aquesta? Eulàlia, la Terra és plana. Ens estan enganyant. Palli fora d'aquí. Amb aquesta gran declaració acabem aquesta secció de consultes i si et sembla bé, Iñaki, anem a la teva secció, no? Anem a la part que se suposa que és humor i no rajades. Per variar una mica. La Rabassada, el podcast que es passa de frenada.
Bueno, amics i amigues, com haureu pogut comprovar últimament a les xarxes, la Rabassada ja forma part oficialment de l'establishment català, és a dir, se'ns ha fet viral un tuit. Cada vegada fem més bolos, tenim més oients, la gent ens recomana, la propaganda radical d'esquerra sobrepàs entre youtubers amb més delictes d'evasió fiscal que una reunió del Círculo Equestre. I ens estem tornant lentament de dret. I criptofeixistes que es deixarien pixar la cara pel gos de Javier Milei. Vale? Però compte, amics i amigues, perquè no és or tot el que llueix. Fer-se coneguts també comporta coses dolentes, com pot ser l'exposició a xarxes, o que el besnet del Mengele espanyol faci que turbofeixistes de Twitter t'amenacin de mort, que és una cosa que ens ha passat. Vale? Una de cal, una d'arena, aquestes coses. Perquè si una cosa ens dona bé és comunicar-nos i fer arribar el nostre missatge al públic, la dictadura del proletariat, la col·lectivització dels mitjans de producció i convertir el tir a l'expat en esport nacional. Ara bé, avui justament... Jo m'hi apunto, Iñaki. Totalment, sí. Un dia anem a Poblenou i fem uns tiros. Havia pensat en posar tir a l'explat, però clar, era massa arriscat. Oh, és tremendo. No? Ara bé, avui justament tenim una companya i un company que, com ja hem parlat durant la tertúlia, pertanyen a un partit on l'ú de la comunicació ho porten més justet que Jiménez Los Santos competint en triple salt de longitud amb la cama dolenta. Per tant, nosaltres... Hòstia, quina comparació, Iñaki, eh? Ah, que sí. Per tant, nosaltres avui els hi portem el curs oficial de comunicació política a Rabassaire. Vamos. Esteu preparats? Vamos. Sí? Provarem. Sí, home, anem amb la part teòrica primer, però no una mica més... Vale? En sèrio? He posat una sintonia, eh? Perfecte. Baixa-me-la una miqueta, sisplau. Vale? És de Corea del Nord, això. Anem amb la part teòrica, que hem resumit en tres punts. Primer, has de ser gallec. Vale, ho sento, però ja partiu amb desavantatge. Ja sabeu que a l'estat espanyol els polítics gallecs prosperen precisament perquè compten amb una gran qualitat política, l'ambigüitat. Un gallec no es mulla ni durant el tsunami de Tailàndia del 2004. Vale? Segon punt, t'has de burgesar. Ja ho hem vist amb molts referents polítics d'esquerres, vale? Yolanda Díaz, Ada Colau, Estopa... Ja pots començar la política com si fossis Vladimir Lenin, que acabarà sent més de dretes que posar ressenyes de puticlubs a TripAdvisor. Vale? Sent un partit anticapitalista, doncs això ja ho teniu més complicat. Vale? Tercer punt, a l'hora de comunicar-te, extrems. O li parles a la gent com si fossin nens de primària, i a sobre dels d'ara, que són més tontos encara, o els hi parles com si tinguessin 4 graus universitaris, 3 màsters, 2 doctorats, i llegissin a Tolstoi mentre caguen. Vale? I quart punt, que és un punt que se m'ha oblidat de posar, abandona les llengües provincianes. Sí? Si vols arribar a més gent, parla en l'idioma que nos dimos entre todos, cosa que seria veritat si per l'idioma entenem Cals Viva i si per todos entenem bascos. Vale? Aleshores, feta la part teòrica, anem amb la part pràctica, vale? Amb el listening. Jo us posaré talls de declaracions de certs polítics, sí? I vosaltres m'heu de dir què volien dir realment entre una selecció de tres opcions que, ja us faig un spoiler, cap és correcte. Vale? Esteu preparats? Sí. No, però... No, però bueno, haurà de seguir això. Sí. Vinga, hem vingut a jugar, avui. Us posaré una mica de context de cada tall i després el Marc m'enxufarà el tall. Primer, tall Mariano Rajoy, l'any 2015, a la localitat zamorana de Benavente, volent donar suport al portaveu municipal del PP, Juan Duo. És el alcalde. Y que la alcaldía no es el producto de compadreos, de pactos, ni de acuerdos, ni de historias entre fuerzas políticas diferentes. Es el vecino el que elige al alcalde y es el alcalde el que quiere que sean los vecinos el alcalde. Molt bé. Tres opcions, ¿vale? A. Ajuda, si us plau, m'està donant una embòlia. B. Puc literalment dir el que em surti del Percebe que aquests paletos m'aplaudiran com si fos Franco entrant per la Diagonal. O C. Vaig més perdut que la Marta Ferrusol a un Mercadona on li han canviat les coses de lloc. C. C? Molt bé, molt bé. Un aplaudiment, sisplau. Hòstia, no m'esperava per... No m'esperava per res que escollís aquesta, de veritat. És que va molt medicada. Va molt medicada, però se pierde. Vale, Xavi, segona declaració. Ángel Acebes, ministre d'Interior del govern d'Aznar el 2004, poques hores després de l'atemptat de l'11M a Madrid, que més tard va ser demostrat que havia sigut perpetrat per Al-Qaeda. En estos momentos las fuerzas y cuerpos de seguridad y el Ministerio del Interior no tienen ninguna duda que el responsable de este atentado es la banda terrorista ETA. Y también estamos asistiendo a un proceso de intoxicación que ha iniciado el señor Otegi de manera miserable para desviar la atención. Molt bé, vale. Un visionari, vale, no podem dir res més. Experto en atentados. Opció A. Xavi, arriba a España una grande y libre, fuera vascos de nuestros barrios. Sí. Opció B. Solo hay una cosa que me moleste más que los moros que ponen bombas y son los vascos que ponen bombas.
I C, vaig demanant a crits que un dia un mecànic especial amb una xapela i que parla un idioma molt estrany em faci que el cotxe m'arranqui cap a dalt en comptes de cap endavant. La C, per ocurrència. Sí. Perfecte, la C. Ah. És C i afegim Eva Pous, també. Sí. Eva Pous. Eva Pous, tot aquest episodi és Eva Pous. Correcte. Tercera declaració, León de la Riba, exalcalde de Valladolid, en referència a Soraya Rodríguez, candidata a l'alcaldia pel PSOE a aquella ciutat l'any 2007. Quiero decir que de aquí a pasado mañana, creedme, puede pasar cualquier cosa. Puedo mañana ser acusado, iba a decir, de haber violado a la propia candidata, pero la verdad es que hay que... Aplaudiments, eh? Ja us avanço que no és un sketch de Muchacha de Nui, vale, això és real. Per aleshores... Per què aplaudeixen? No ho sé. Vale? A, Eulàlia. A mi el que m'haurien de fer realment és arrencar-me la tita i donar-li a Marc Ribas perquè fos un revolt de botifarra i ceps. B, com diu l'Iñaki, no és que jo escrigui ressenyes de puticlubs a TripAdvisor, és que a mi ja m'han donat la insígnia de guia local. O C, estic a un 0,1% d'ADN de començar a cagar-me a la meva pròpia mà i llançar-la talment com si fos floquet de neu. B. Bé, perfecte. Endavant. Molt bé, anem amb la quarta declaració. Pedro Sánchez, ja president del govern l'any 2019, en referència a l'aplicació de l'article 155 a Catalunya. Nosotros no amenazamos, nosotros sí advertimos. La principal responsabilidad que tiene todo gobierno es el de garantizar la seguridad, en este caso también la convivencia en Cataluña. Y yo lo que pido a los independentistas catalanes es que no jueguen con fuego. Veu de vellut, eh? Sí, no, això. Et diu que arrasarà Catalunya i encara t'ho prens com si fos un ASMR. Sí. Vale? A, Xavier, como me toquéis los cojones polacos, lo de Lasa y Zavala os va a parecer un experimento del Quimiceza. B, si juegan con fuego, vamos a enviar a unos amigos a dialogar, concretamente el Grupo de Amigos por la Libertad, o como sus siglas indican, el GAL. Una de GAL y otra de arena, ¿no? Oh, correcte. Molt bona. Vale? I C, no us enviaré antidisturbis de la Policia Nacional ni de la Guàrdia Civil, sinó una cosa molt pitjor, Miquel Iceta. Primer de tot, vaya declaracions de merda vistes en perspectiva. Segon de tot, la C és de canya. Perfecte. Ah. Molt bé, pues la C, perfecte. Molt bé. Molt bé, molt bé. Ja només queden tres. Cinquena, anem. Mariano Rajoy, de nou, vale, és un usual del programa, any 2018, per formar una de les seves grans frases pel record quan parlava sobre les negociacions dels pressupostos. Yo puedo asegurarles a ustedes que haré todo lo que pueda y un poco más de lo que pueda si es que eso es posible. Y haré todo lo posible e incluso lo imposible si también lo imposible es posible. Vale. Espera, Iñaki, imagina't que ets a la selectivitat i et diu analitza aquesta frase morfosintàcticament. No, no, hi ha uns complements aquí de lloc. De... Però no trobo a faltar en aquestes home, frases així? Home, a veure, Eulàlia. Sí. Jo que treballo a la PIM sí. Ja et dic que el trobo a faltar cada dia. Però saps a qui trobo a faltar més? A Josep Bou. Home. Bueno. O sigui, que es crema els locals i genera incendis. Sí, sí home, ja me'n recordo, sí. Sí. La discoteca de Múrcia. Va estar pagant incendis en plena campanya, no? Sí. El cotxe, va ser el cotxe. Bueno, política de terra del cotxe, és veritat, sí. Molt bé, aleshores, Eulàlia, què volia dir exactament Mariano Rajoy amb aquesta frase? A, ajuda'm, està donant una embòlia per dos, el trombo contraataca. Vale? B, el pinxo li va dir al panxo, puc punxar-te amb un punxó, i el panxo li va dir al pinxo, punxa'm, però a la panxa no. I C, com a bon polític de dretes, el Rajoy el que realment volia dir era bombarder de Marruecos. La B. La B, perfecte. Molt bé, Xavier. Sisena, any 2012. José Ignacio Bert, ministre d'Educació del govern de Rajoy, incendia el Congrés dels Diputats amb aquestes declaracions. Pues sí, es que nuestro interés es españolizar a los alumnos catalanes y que se sientan tan orgullosos de ser españoles como de ser catalanes. Sí, declaracions de merda, també. És Bert i no és Évole, eh? No, no, sí, podrien ser. Vale, opció A, no pararé fins que a una escola de Vilanova de Sau es canti el cara al sol amb els nens i les nenes vestits de la Legió. Opció B,
a mi el mecànic especial que m'hauria de visitar seria català, però veient com ho fan aquests mecànics en el passat, potser el cotxe m'arranca cap a dalt a ell en comptes de cap a mi. Vale? O C, faig tota la pinta de ser més de l'Opus que dir-li a un monaguillo que em faci una palla i córrem a la pila baptismal. Fot molt fàstic, però és la C, segur. Perfecte. Endavant. Estan sortint totes les que jo volia. Vale? I anem amb l'última ja, sí? Setena i última, Eulàlia. Tot i que no és un polític, crec que poques vegades s'ha arribat al pic de la comunicació d'aquesta manera. Sense més presentació, si us plau, diu Armando Maradona, escoltem. ¿Qué piensas de la Liga MX, de su nivel? No, el campeonato mexicano siempre fue atrayente. Yo cuando... Molt bé, Iñaki. Com deia la samarreta, no a les drogues. Sí. No un drug. Sí, aquest vídeo és el meu imperi romà, la veritat. Vale? A. M'he fotut una ratlla de farlopa més llarga que la llista d'espera d'un cap a Madrid. Sí? L'opció B és que l'opció A és mentida, perquè el que realment he fet és la tècnica de la màquina llevaneus andorrana, que és fotre dues ratlles a la vegada per cada forat, però abans donar-li el 10% a un youtuber. I C, finalment, realment porto mort ja 6 mesos i l'única cosa que em fa seguir viu són dues persones petites, una pujada sobre l'altra, que estan utilitzant el meu cos de gabardina. Sabeu això de les pel·lis, rotllo que entren sí. per colar-se al cine o algo així amb una gabardina, dues persones enanes? Pues això. Jo dic la B, però és que això anava molt drogat, collons. Home, clar que anava drogat. Home, però la coca en teoria et fa parlar més ràpid. Jo crec que era més aviat de Blue Loud. Sí, però jo crec que... És que he obert una porta que és una mica perillosa amb mi. Sí, bueno, és el Barça. Ha obert el nas. Crec que aquí hi ha gent que fa corta, diu la Mar. Però... Jo crec que s'acabava llevada. Jo crec que simplement és el factor gentí. I ja està. I ja està, i ho podem dir. Tu sempre tirant sí, cap a casa, sí, eh? Sempre. És que clar. Opció B, aleshores, Eulàlia? Sí? Perfecte, opció B. Totes són correctes. Molt bé. Un aplaudiment per Iñaki Sola, sisplau. Jo també he portat uns quants consells per la CUP. Si us sembla, veieu la meva secció. La Rabassada. Spotify, iVoox i YouTube. Estic flipant. En fi, Eulàlia, Xavi, sent realistes, on creieu que la CUP serà d'aquí 5 anys vista? Així en general. Metafòricament o literalment? No, literalment. A veure, no sé, metafòricament... Pots utilitzar una metàfora, si vols. Sí, pues estarem en un tripartit amb el PSC i amb Junts. Això no és metafòricament, això és que t'has tret de... Per saltar la... No, sí, per, en sèrio. En sèrio? Sí. Estarem en un tripartit amb Junts i PSC. Cobrant un montón de pasta i dient-li a la Brimo a por ellos. Clar, és que no, podríeu tenir la vida solucionada. D'aquí 5 anys, jo et diria, pues, a l'Ajuntament de Barcelona. Sí, segur. Sí. Jo no ho veig, eh? Amb quin o quina candidata? No sé, queden 3 anys, jo què sé. Clar, no, encara han de rotar com 6 anys. Vaya derrape. En tot cas, bueno, van ser l'any passat, sí. No, continua. Escolta, hem de ser més optimistes, ¿vale? Perquè encara que nosaltres no creiem que el parlamentarisme sigui l'únic motor de canvi polític i també creiem en coses com petites manifestacions, fogaretes de contenidors, pícnics a la pista de l'aeroport o amagar animals en descomposició a les parets de les cases dels propietaris que t'han posat al lloguer, no gens menys, a Can la Rabassada no ens conformem amb res més que no siguin doncs, menys de 30 escons de la CUP al Parlament i el David Fernández practicant el llançament d'Espardenya cada cop que es parli castellà a l'atril, ¿vale? O sigui, una paraula castellà, llançament de punteria. Són moltes vegades, eh? Rotllo Wii Sports, sí, no, un brazaco. Però que sigui una sandàlia boomerang, que li torni. Sí, vale. I tot això és per no dir que la nostra solució seria, òbviament, portar la Rabassada a tot puto Cristo. Però en tot cas, és per això que necessitem que us refundeu i ràpid, val? Sabem que esteu en el procés de refundar-vos, teniu el procés de Garbí, tant bé, no? Encara heu de fer la gira, no? Una miqueta... És que sempre és com una gira, clar, perquè aneu per tots els pobles, feu com assemblees... De mica en mica, o sigui, cada cop hi ha més llocs que s'han fet. El World Tour, Hi ha algun lloc on actuarà Figaflowers, per exemple? Crec que no. Si això de Figaflowers... A mi m'agrada. Això és el més anticatalanista que has dit mai. No, Eulàlia, no, així no està bé. Que no és el Barça, Figaflowers, Eulàlia. Si pot agradar. Mira, un altre cop. En tot cas, per sort, la Rabassada us ajudarà aquí a refundar l'esquerra independentisme val en temps rècord. És per això que he creat el procés de Garbí millorat, optimitzat, mamadíssim. Val? Ens acompanyeu per refundar-vos en temps rècord, sí o no? Sí, sí. Doncs aleshores ja ha sigut massa procés de Garbí. És hora de que arrenqui el procés
de Garbuix. Aquí és un aplaudeix de penya, però no se sent perquè hi havia dues persones aplaudint. Bueno. Hola, germans i germanes, benvinguts i benvingudes al procés de Garbuix, un debat per dibuixar un horitzó comú de llibertat nacional, però sense saber exactament què dibuixem i si ens sortirà una cosa amb cara i ulls, perquè per dibuixar l'horitzó socialista calen moltes mans que ens ajudin a agafar el plastidècor. No com els d'horitzó socialista, val, que directament doncs, mengen plastidècors. Val? Maleïts nyordos. Sí. M'he guanyat el públic ja. Bueno, se'ls fiquen al nas i es queden com el Homer Simpson. Clar, això. Clar, després els has de treure allà fotint com bufant amb el nas. En fi, gràcies per acompanyar-nos. No? Agrair l'assistència a totes les formacions que conformen l'ESCUP. No? Arran, Endavant, el CPC, Poble Lliure, la Coordinadora, l'Associació de Garallers i Trompetaires, la Federació de Caus, la Comuna de Can Masdeu, el Club de Bacales i Hardfighters i la Xarxa Nacional d'Acròbates de Circ. Jo sóc en Francesc Xavier Jaqueta d'Escà i seré el moderador d'aquest col·loqui, no, on la militància prendrà la veu, no, preguntarà dubtes organitzatius a dos dels nostres membres que ens representen al Parlament de Catalunya, el segon espai assembleari més pijo del catalanisme, només per darrere de l'Ateneu Barcelonès. Camarades Eulàlia Reguant i Xavier Pellicer. Que gairebé m'he oblidat el teu cognom, eh? Estava jo aquí. Bueno, què tal? Com esteu? No per mi, no per les camarades. No? Sou gent valenta. Anàveu lents perquè anàveu lluny. No, hi anem lluny. Encara hi aneu? Home, clar. Sí, sí. Bueno, m'enfio de vosaltres, més o menys. En tot cas, primer de tot, esteu bé? Com heu aguantat aquesta estona al Parlament que heu estat vosaltres, tu encara hi ets? Per què no us heu arrencat encara els cabells? Buah, perquè m'han sortit totes les canes que no tenia fins al moment. O sigui... Tot això és del Parlament, eh? 23S i Parlament. Sí. Però bueno, el bo és que amb el seu públic també dona una miqueta per implantes, no? Aguantar Carrizosa és com perquè et surtin canes, eh? Vull dir... És una mica tonto, perdó, eh? Mira, a més, ell té l'opció de ulleres més ridícula, que és la de que s'uneix aquí i després es desmunta. És un imant, no? És un imant, això. Okay. És un imant. Sí, vale. Què pensaves, que també era com una mena de força oculta o algo, en plan, havia fet un conjur o algo. Sí, l'espanyolisme, com que... L'espanyolisme sempre uneix. La unitat d'Espanya i la unitat de les gafes. Les ulleres són una i no 51. Correcte. Abans de fer... Abans, perdó. Una pregunta personal que tinc envers la representació del Parlament. Encara fem allò d'anar amb samarretes reivindicatives o ja podem anar amb camisa i americana, com gent normal? Jo no he anat mai amb samarreta reivindicativa. Mai? Bueno, i com se suposa que enviem el missatge, aleshores? Quina és la gràcia? Jo no he anat mai amb camisa. Hem de fer política. Jo no he anat mai amb camisa. Mai amb camisa, sempre, o sigui, sempre amb samarreta. Alguna boda, no? Algun d'allò sí, però en general amb camisa no, llavors. Per mi el plantejament és vaig igual que com anava abans de ser diputat, no? Una mica. Bueno, mira, doncs perfecte, no? Això ens manté arrelats a la terra. Aleshores, abans de fer la ronda de consulta de militància, no? Recordar-vos els horaris d'avui, no? A les sales adjacents s'estan fent ara mateix el taller de nivell mitjà de Diàbolo i la masterclass d'autotallat de Mulet. Després del col·loqui tindreu pica-pica ètic de humus, olives i broquetes de xistorra de sang humana. I després, a les 6, tindrem actuacions musicals, tallers pràctics de sabotatge de claus d'Airbnb, recital de poesia exclusivament llegida de tatuatges de persones existents, humanes, i per descomptat tindrem un sound system de la mida del Taj Mahal a càrrec d'un bon amic del comerç local del barri de Sants com és, en DJ Pastis. En tot cas, sense més dilació, li dono la veu al poble, perquè com bé va dir una vegada l'activista i revolucionari xilè Salvador Allende, pásale el micro a ese weón y hueputa. Per tant, anem amb la consulta del primer militant. Si us plau, passi el micròfon. Sí, hola, sí, se sent? Hola, se sent? Hola? Ara sí, hola. Soc el Manel Torregrossa, exmilitant d'Arran de Cassoles i Paelles, i bueno, més que una reflexió, volia fer una pregunta. No? Jo he anat votant la CUP perquè era l'única alternativa sensata dels partits exparlamentaris, no? I bueno, jo us he anat votant, però així, rotllo efecte reflexa, saps? Com quan agafes el cotxe al finde i acabes anant en direcció al curro però sense adonar-te'n. Però l'altre dia em vaig parar a pensar, o sigui, exactament per què ens van presentar a les eleccions espanyoles? Si precisament som una formació política independentista que no creu en Espanya, no? N'hem tret res de bo de ser-hi a Madrid? No ens hauríem d'haver centrat a ser una força forta en l'àmbit municipal, que era el nostre objectiu fundacional quan vam rellevar la MEI? Moltes gràcies i salut i força canut.
Vaya torre collons, no? Bueno, primera consulta d'un militant i ja una de les persones que ens representa al Parlament s'ha anat ha marxat del podcast, eh? O sigui, normal. Primer de tot, company, si ets militant de Rani i votes a la CUP per això, o sigui, demana més formació a la teva organització. Això per començar. Vale. Segon, què vols que et digui, company? O sigui, fem el que podem. A mi no m'hi mires, no, no. Jo voté a... Fem el que podem en cada moment. O sigui, i al Congreso hi hem estat i hem demostrat coses que si no hagués estat complicat demostrar. I també explicar-te, ara li estic parlant a ell, no sé on és. Sí. Està per aquí, a l'Ether. Doncs moltes coses que van passar i que passaven sobretot per la dinàmica del Congrés, si no hi haguéssim estat no haguessin sorgit mai. I estem parlant de la posició amb la guerra d'Ucraïna, per exemple. Hi havia un bloc monolític en defensar una determinada posició d'armar Ucraïna. Qui va ser una mica la veu, diguéssim, contrari a això va ser la CUP. I això va passar al Congrés, o durant la pandèmia, diguéssim... O sigui, aleshores el que diu el Mundo de Puigdemont i els contactes amb Rússia i tal, és veritat, o sigui, podem tenir... Podem convertir-nos en el següent estat satèl·lit. Pot estar guapo, això, no? Farem el que podrem. En tot cas, les funcions les tenia. Les funcions les tenia i crec que si ets militant d'Arran t'has de preocupar més del teu barri, de l'organització juvenil, i al final això és militància, votar la CUP quan toca i després seguir militant els 365 dies de l'any. Molt bé. O sigui, està molt borde, però fer el que he pogut. Ben dit. Anem amb el següent militant. Oh, bones! Aquí el Martí Cigronet, d'endavant Terres de Ponent i Mestral. Era només per preguntar, vosaltres, els polos Fred Perry d'on els agafeu? O sigui, pugeu a Olot a comprar-los a l'Aulet o els pilleu per Wallapop? Creieu que els de la botiga d'Olot ens poden fer algun descompte per ser militants de l'esquerra independentista? Gràcies! Vaya veu de merda, aquesta persona. Sí, no, per ser una persona de Ponent no tenia accent de Ponent. Jo no en tinc, però els compren a Olot i això del descompte ja no ho sé. Jo un dia van 50, no diuen? Un dia em vaig comprar una Barna i no n'he comprat més ni a Olot ni a Barna ni enlloc, la veritat. 80 euros per polo, eh? Jo el Primark me'ls compro per 5. I després se li borda, no, allà? Sí, s'ha dit, tens cuissó al desmogron i aquestes coses, que això no és gens agradable. Clar, que és un bon polo. Anem amb la següent representant de l'Assemblea. Bon dia, aquí Silvana Sant Silvestre, de Poble Lliure, carnet de súper 90352. Em preocupa que l'extrema dreta de Vox no pari de créixer en seguidors de les xarxes i expandir el seu missatge d'odi. A Twitter han creat un grupuscle de nens rata fanàtics amb ideologia feixista, racista i masclista. Es fan anomenar fans de Fernando Alonso. I no és només Vox. Diferents digitals neonazis de la corda com Hércules, influenciadors com Alvise Pérez i estafadors com Wall Street Wolverine ajuden a propagar el missatge radical, sobretot entre els joves. A TikTok, Vox té més de 300.000 seguidors. La CUP en té 1.014. Fins i tot els friquis del podcast de la Rabassada tenen més seguidors. Per què el nostre missatge revolucionari no arriba tan lluny? Què estem fent malament en l'àmbit comunicatiu? Gran reflexió, realment, no? Home, jo diria que el missatge de la Rabassada és el missatge també de la CUP i de l'esquerra Indepe, no? Veure, no ens intenteu assimilar ara, eh? Jo no t'assimilo, jo crec que el que tu dius és, ja em sembla bé que es digui i és el missatge que jo dic. Bueno, aleshores, esteu dient que la CUP, no?, ha d'agafar una miqueta el camí de la Rabassada, una miqueta, comunicativament, no literalment, en plan, no heu d'anar tots cap a... Figuradament, presumptament. No, presumptament. Presumptament. Bueno, la segona reflexió és que podrem utilitzar la tecnologia però mai en serem propietaris. I això és una cosa que jo crec que hem perdut bastant en els darrers anys, en què tot passa en les xarxes socials. Qui són els propietaris de les xarxes socials? I quin ús i fins on en podrem fer. Les coses passen al carrer o no passen al final. O sigui, bàsicament que el community manager que es posi les piles, no? Una miqueta. Home, el community manager està jodido en aquests termes, però... Hòstia, com podem funcionar en un lloc on hi ha preguntes senzilles amb respostes senzilles quan nosaltres volem explicar coses més complexes que clar, són formes de vida, també. Bueno, parlant de formes de vida, anem amb una altra forma de vida, anem amb un altre militant. Sí, hola, bueno, perdona, se pot, eh? Una pregunta ràpida, eh? Sabeu si hi ha alguna ASO aquí a prop? Perquè he de fer una parada tècnica, saps? Una miqueta de pitestop tècnic, saps el que vull dir? Bueno, he de recollir una miqueta de farigola del camp, vale? He de posar-li oregano a la pizza. No és el moment. Bueno, perdoneu, eh? No és el moment. Sí, sisplau, si pots. Merci, sí. Passa el micro, sisplau. N'hi ha una aquí a la cantonada, eh? Sí? Sí. Ah, sí? Sí. La lechuga del diablo, eh? No hi ha mai, m'ho han dit, un amic. Se t'ha comentat, no? Sí, un amic. Sempre és un amic. Sí, no proveu l'ancià del diable. Anem amb una altra. Hola, bones. Aquí Marta Martínez Martorell, del CPC, secció Gol Nord, DNI 36542312C trencada. El meu dubte és, estem a favor del català, no? Però vull dir, a favor
A favor del PAL. El català és l'única llengua oficial de Catalunya i amb el bilingüisme ens la van colar doblada. Ho dic perquè vaig dir a Twitter l'altre dia que s'ha de parlar tothom en català per no ser condescendents ni racistes, i la Juana Dolores em va dir pija de mierda i raola de hacendador. Dir que per viure a Catalunya s'ha de saber parlar català no és racista, no? No, no és racista. Molt bé, Valeria. Vale, vale, ok. Converteix... Sí. Bé. Dic que sí. Països catalans en català. Dic que sí, que el Quim Masferrer li pregunti a la gent en català. Home, ja. Bueno, no, clar. Perdó per parlar català a Catalunya, com va dir la nostra referent. Montserrat de Bejo. La nostra referent, si fos la setmana tràgica. Éreu d'esquerres i tal, no? Sí, vale, sí, okay. Sí. No, no, però bueno, és que surt a Twitter sempre, no? En fi. Els hi preguntes això després de dir que són els nostres portaveus? Ja, clar, és que m'acaben de parlar d'algú... Espera, que bueno, no sé si volies comentar alguna cosa sobre Montserrat de Mejón o el Taneu Barcelona. Bueno, és que escriu... Molt d'esquerres. Escriu a núvol, aleshores. Eva Pous. Espera, tenim una altra consulta, aviam? Vale, un altre dubte. Què faig amb l'estíquer que tinc al WhatsApp de parla català o amigre? Home, a veure... Els stickers de WhatsApp els carrega el diable, també. Sí, sí, sí. Existeix aquest sticker? Sí, jo el tinc. Sí, sí. D'acord. No, no, res, res. Un tema. Què li podem dir? Borrar-lo. Borrar-lo? Ok, bueno, mira, doncs és un consell. Bueno. Sí, perquè sí, potser és probable que ara mateix ens estiguin utilitzant a tots el mòbil amb el Pegasus. És possible, no? És bastant possible. És així, és així. De fet, real, bueno, això són més oients pels podcasts aquests de rebassades. Sí. Home, oients a Israel, què més vols, Marc? Clar, tio, home, arribant a zones de conflicte. Israel que rebuten a Espanya i a Madrid, no? Mm. Perquè, clar, però sí, Pegasus, Israel... Tot va i tot torna. Tenim una altra consulta, aviam. No sé jo, perdona, un moment, eh? Algú ha vist una targeta d'aquestes que et donen al cap que posa viatges il·limitats o alguna cosa així? És que me l'he deixat, crec que me l'he deixat a la barra, o bueno, no sé si me l'he deixat a la pica al lavabo o alguna cosa així. Bueno, si algú la veu, sisplau, que m'ho digui i que no la llepi, sisplau. Que no la llepi, vale? Important. Una merci, cosa, eh? Una cosa, li podem treure al micro? Sí, no, ja. Passat, collons. Bueno, no sé, clar, agafant aquella del viatge limitats de picar-se les drogues, bueno, no, que no es prenguin drogues, que no prenguin speed. És que no sé ni quina targeta parla. De la T jove no parla, Eulàlia. No, ja, per això. D'una altra. Sí, sí, no, té... La vida és molt dura, t'entenem, company, ànims. Sí, no, la vida és molt dura i s'ha de picar, t'imagines? I compte que ara tallen la droga amb més merda que mai. Hi ha més consultes, aviam. Hola, bones, saluts. Aquí l'Armand, poble respectat, militant de Capellades. No, només tenia un dubte, no? Si històricament nosaltres sempre proposem lleis a favor de la regulació de l'habitatge, no? A favor de l'escola únicament en català, a favor d'un model reduccionista i ecologista. No? Coi, si som el partit que va fer pressió necessària perquè passessin el 9N i l'octubre, no? Per què, aleshores, últimament a les notícies només fan articles amb nosaltres amb mogudes de capgrossos negres o de porno d'escat o mogudes així? Saps? O sigui, mi mare em passa articles del 324 de notícies de la CUP preguntant si és de veritat o ho han fet els del Polònia o és del Mundo Today una merda així. Què ens passa exactament? O sigui, som nosaltres que la liem o són ells que ens tenen pres a la mida? Merci, és que un el confon. Clar. La resposta és seriosa. Si ens hem de preguntar també com vivim la nostra història i com entenem la nostra història. De la CUP, de Catalunya. No de Catalunya. Vull dir, potser ens hem de preguntar també que els catalans no som immaculats purs i tal, i que l'hem liada i l'hem cagada infinitat de vegades i ho hem de poder assumir. Home, no, sí. Però creu que no es pot dir això. Si una cosa sabem a Catalunya, no, també és de cagar-la i reconstruir-la. No, però es veu que no es pot dir que els catalans en algun moment de la història doncs, potser es van passar amb certes cultures. Es veu que això no es pot dir. Som immaculats i preciosos davant de... Jo diria, company, és veritat, ho hem dit. Reflexiona per què han tret això i no altres coses i a partir d'aquí construïm. No, i ho hem dit, però ho hem dit perquè potser una part de raó tenim quan ho diem. Chupito, eh? I chupito. I xarrup. Una miqueta viures del senyor aquell del cianura. El tribunal de l'Haia, no? Tenim una altra consulta, aviam. Hola, bones. Torno a ser el Martí Cigronet. També tenim descompte amb els llibres de Tigres de Paper?
És que he d'anar a fer compres per Sant Jordi ja i he d'encarregar un parell de defenses d'Afrodita. Gràcies. Entenen o no? O sigui... Per ser militants de la CUP, no pròpiament, però per comprar llibres de Tigre de Paper als casals o en diferents espais de paradetes de l'esquerra independentista, tenen descomptes, sí. Perquè els pots robar, és un descompte al 100%. No. Aquests no. Aquí, aquests no. Els nostres companys i companyes els hi paguem el que toca quan toca. Clar. Si volen robar, que vagin al Puc Mercadona. No, que facin com el Marc i vagin al Corte Inglés, que és el que s'ha de fer. També al Corte Inglés, sí, molt sí. Bé, clar. És que clar, és això. Podríem fer com una mena com d'infografia que fos en plan locals on és moralment correcte robar. Sí. No? És una opció. Tenim una altra consulta, bé? Sí, hola, bones. Aquí en Miquelòdien, Santa Espina, del sí. CPC de la Vall d'en Bas. És l'última, eh? Treu una reflexió ràpida per cloure això. Vale. Només volia plantejar un dubte breu que tenia aquí apuntat. Espera que... La puta. Full! On és el... Aquí ho tinc apuntat. Va. Malgrat el context de desmobilització creixent que viu l'independentisme català, la força minvant sociològica i econòmicament parlant de la nostra formació del 2019 ençà. La desafecció del jovent envers la política i més encara envers el moviment d'alliberació nacional, no? De la qual sembla que no puguem revifar tots sols, atès que només ens financem a través de la nostra militància i ja no tant a través dels sous derivats dels càrrecs públics electes. No? Ràpid, tot plegat en un context de crisi social, climàtica i econòmica. Vagi al gra, si us plau. És en aquest context que jo pregunto, quan es dissolgui Ciutadans, a quina discoteca anireu? I a quin puti club apareixerà mort en Carrizosa? Gràcies. Tinc dues preguntes. De quin document de la CUP ha tret tot això d'abans? Crec que estava com en el... Estava en el programa polític, no? Tot quadrava, tot era plausible. Estava en la nube. Jo sé, jo crec que anirem a Plataforma, no? Però per Catalunya no, eh? Plataforma per Catalunya no. No, discoteca, a Plataforma. Ah, vale. Encara existeixen. Bueno, Plataforma de Catalunya ja no existeix. Els devia singlar tots que Vox, no? Ser, bueno, no ara hi ha l'Anglada Vic amb un nom no sé quin, però... Anglada. Hi ha un issue, entre la Plataforma per Catalunya i una diputada de Vox al Parlament ara mateix. Vaja! Sí, la... Denúncies creuades per no sé quines amenaces i mandangues, però bueno, això ja fora de micro en parlem. Perfecte. Però, bueno, al final sempre... La Mortimer... Sempre que es maten entre ells, no? Tira Eulàlia, tu ja estàs fora. Anem a indagar això un moment, Eulàlia. La Mortimer. Diputada de Vox, has dit, doncs la Mortimer. Correcte. O sigui, teniu sobrenoms. La Lora, Mònica Lora. Teniu sobrenoms, pels diputats? Sí. Molt bé. Sí. Bueno, després en parlem. Sí. Jo crec que deus... Sí, després una miqueta de safareig. Mentrestant, anem a cloure aquí el procés de Garbuix i, com dèiem, us deixem amb els diversos tallers i les actuacions musicals, com per exemple la de la cantant de música urbana que retrata la desídia del jovent per la política, no? La Mosca. Meclogeni, fumo marí, el meu partit és extraparlamentari, els del PSC són més fatxes que el Fari, i Esquerra té d'esquerra lo que jo d'hetero bàsic. I ja presi de la Jani, i ploro perquè no hi ha cap altre mani. Els nens rata creixen tots a narcocapis, i l'esquerra indepe està més de pre que el Xavi. Jo no voto... Vale. Calla ja, sisplau. Aplaudiu, feu veure que això està passant, vale? Què deies, que no t'agradava la Mosca, no? Ai, oi que sí, era el pany que ha triat. El pany, bueno. Per això ha marxat. Per això ha marxat, sí. Estava fugint. anem amb la secció de l'Oriol. La Rabassada, amb el Marc i l'Essan, l'Oriol Lapeira i l'Iñaki Sola. Eulàlia, us estem donant canya, però us esteu passant bé? Sí, home, sí. Sí, segur, eh? Clar que sí, clar que sí. Bueno, quan... Són polítics, són experts en mentir. Quan arribi notificació de l'Audiència Nacional ja en parlem, vale? La sortirem. Ja no patiu, perquè això ja s'acaba. Eva Pous. I vosaltres teniu advocat i nosaltres de moment encara ens hem de buscar. No, Eva Pous, Marc, Eva Pous. Ens hem de buscar. Ensumeu, fa una oferta de grup. Un crowdfunding. Avui aprofitaré que vosaltres heu estat dins d'una de les institucions més importants del país per practicar l'art del xafardeig. Al final vosaltres esteu colze a colze amb algunes de les figures més importants del país, no? Per exemple, segur que heu pogut veure com Laura Borràs manté una relació extramatrimonial amb un polític que es cridassa periodistes a la intimitat. Això ho heu pogut veure. Home! No?
Exclusiva. 101 dàlmases. Estan confirmant, eh? Confirmant. Qui calla, otorga. Sí. Hem vist vídeos. I moltes altres coses. Vídeos! Ui. Vídeos. Vídeos has vist? Home, el vídeo aquell que li agafa la mà i li fot el cul. Ah, sí, que li agafa el cul, sí, sí. Home. Per això, avui repesco una secció que ja vaig fer amb la nostra primera convidada d'aquesta temporada, la Berta Roca, una persona que avui està bastant a la boca de la gent després de fer una afirmació digna de la secció femenina de la Falange. Però això, rai. Emmirallant-me en els programes de gran qualitat de la nova plataforma Som Eva i a l'Alfons Arús, avui tafanejarem i esbriarem tot el que passa entre bambalines al Parlament i a les institucions del nostre país. Sintonia, Marc, sisplau. M'emociono, em poso a cridar. Benvinguts al Safreig, el programa que de tant marro et provoca mareig. Avui ens acompanyen l'Eulàlia Reguant i el Xavier Pellicer, militants del Partit Català on més relacions poliamoroses hi ha. Això no és ben bé així, però... M'equivoco. No és ben bé així? A vegades a l'esquerra és el conservadorisme també... Sí, que hi ha com una tornada al conservadorisme. Sí. Després del llibre En defensa d'Afrodita estem com tornant al falangisme una mica, no? Hòstia, o sigui, ara ja hem fet com tres pantalles. Sí, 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 hem fet moltes pantalles i en tot cas dir-vos que hi ha un partit d'aquests grans, dels tres, que diuen que ramba amb tot. Ah. I fins aquí puc... Pot ser que el seu color corporatiu sigui groc? No. Ah, vale. Blau. Blau, així... Ah, doncs deu ser el vermell, no? El vermell. No diré que no. Ah, mira. Bueno, es folla molt a la CUP? No. No? Ara l'he trobat. No? No especialment. No especialment? Amb quants militants us heu embolicat? No, no ens enganyeu, va. Amb l'Eva Pous? Aquí sí que se'n van dir a estibular. Eva, t'estimo. Bueno, podem... Sí? Tu, Eulàlia, no dius res, eh? No vols dir res de... Cap on no s'embolica la gent... Això és dubte, eh? Jo milito. Tu milites només. Merci. De fet, hi ha certs rumors a les files de l'esquerra indepe. Fa no massa, a l'octubre, van aparèixer unes fotos d'Anna Gabriel dinant amb Jordi Évole. Tractòria i Tabarni es reconcilien, l'Anna Gabriel es farà de sumar, Évole deixarà de fer discursos larruxistes... Això mai. No ho sabem. Uf. Només volem esbrinar una cosa. Eulàlia, Xavi. Importantíssim, eh? Sabeu si l'Anna Gabriel va mantenir el català durant aquesta cita? L'Anna Gabriel sempre ha defensat el català i la llibertat dels països catalans lliures socialistes. T'has aguantat moltíssim per no dir la llengua. Ara mateix. És que llavors ho porteu a llocs que no... Li veieu futur a aquesta relació? Home, al final és una mica la Jennifer dels Catarres, no? Castefa... Sí. Al final, l'amor és sec o què? Sí, home, sí, en el cas de Jordi Évole, sí. Va, si us sembla, parlem del que tots estem esperant, no? Carles Riera, el Brad Pitt de Catalunya, el Pedro Sánchez de Poblenou. Com ho fa? George Clooney, com ho fa per mantenir-se tan guapo amb més de 60 anys? Com ho fa? Sabeu el secret? No treballant. És gràcies als... Sent psicòleg de la Gestalt? No sé. Sent diputat de la CUP. Sent diputat de la CUP. Sent diputat, bàsicament. Vale, després diputat de la CUP. Sent diputat de la CUP. Valgui'm la redundància. Després de la publicitat ja en parlarem, però abans aprofitem que tenim dues persones que han passat pel Parlament per conèixer el safreig institucional, vale? Nois, quin és el polític o política més atractiu amb qui heu coincidit al Parlament? Carles Riera. Carles Riera. Ja ho he dit jo, eh? Mar empordanès. Mar empordanès. Oh. No sé, jo pensava en Ernest Maragall, Carlos Carrizosa, gent atractiva. No, va, però... A veure, si t'agraden els fòssils, sí, no? Ah. Toma! Oh. Ultra necrofil. Gerontofòbia. Querellita! No, va, però... Jo dic d'altres partits, si pot ser, no? Del PSC, Vox, PP... Home, hi ha d'haver algú que diguis, mira, no comparteixo idees, però al final podem compartir altres coses, no? Està bé dir-ho, no passa res. Palli, pots dir que la Marta Vilalta t'agradava? Ah. O sigui, si ens posem a traicionar, mira, Lorena Roldán. Ah, mira, per tot l'oval, eh? Sí, sí. Molt bé, molt bé. Vosaltres, nois, teniu algun referent així parlamentari que digueu? Maria Sirvent. No, és que el meu referent és aquesta parlamentari, no puc mencionar. Vale. Bueno, ara teniu barcelonès. Ah. Ui, Marc, que ens hem perdut aquí? No hi ha res.
Sovint es diu això, no? Que tot el blau verdós. No. Sovint es diu que tot és política, no? La política ho travessa tot, fins i tot l'amor. És obvi que algú de la CUP i algú de Vox no poden mantenir una relació sentimental perquè bàsicament són pols oposats, però els extrems sí que es poden tocar d'una altra forma, no? Parlem de sexe sense compromís, sense compromís. Això potser que ho canvia, no? Us fa morbo això d'embolicar-vos amb algú de l'altra banda, amb algun fatxa? No em fa fàstic. No et fa fàstic, et fa fàstic. Em fa fàstic. Ah, et fa fàstic. Ah, vale, vale. Però dic però sense compromís, No, no, m'és igual, em fa fàstic. Et sentiries bruta? Sí. Tu no ets a l'escola de el podries canviar? Els fatxes que hi ha allà... S'ha intentat convèncer, sí, no, al final, si no és amb la paraula... Però primer que canviïn ells. El podries canviar de forma, és a dir, d'un humà a una cosa que cap a una caixa. És tot el que pots dir. Ah, mira. Això és calat ràpid, El format Sancho, no? Carpi cadeta, eh? Human.zip. Potser vosaltres no ho faríeu, però això ha passat al Parlament, gent més o menys, bueno, no dic de la CUP, però gent dels comuns, per exemple, que s'emboliqui amb algú del PP, del PSC, de gent més escurada a la dreta. Home, dels comuns amb el PSC tot el dia, no? Bueno, és això segur, però... Sí. Jo crec que pràcticament tothom parla amb tothom, excepte nosaltres, com històricament tens la relació d'Inés Arrimadas amb Xavier Cima, Inés Arrimadas Ciutadans, Xavier Cima era de Convergència. Sí. Que tenen fills i tot. Això és conegut. De la resta, que jo sàpiga, no hi ha res, però bueno, aquí massa tothom... Sí, massa camaraderia, no? Que tothom es porta molt bé amb tothom. Clar, això anava a dir, la gent de partits polítics suposadament contraris, després, fora de les càmeres i dels debats, molt bon rotllo, no? Suposo. Sí, flipes, sí. Perquè el Blanco, el que ara està al PP, que estava a Ciutadans. El Martín Blanco, el Nacho. Sí. Que el veies allà, sortint allà, dient-te quasi que t'han d'executar, i després venia i deia, hola, bon dia, com estàs? I pensaves, me cago en la puta, però tu què et passa? Molt cínic, no? Sí. Fa qualsevol cosa per pasta, no? Sí, perquè té pinta d'anar a llocs on hi ha una palmera amb neon... Bueno, tenint en compte que era diputat de Ciutadans i va dimitir i al cap de dues setmanes era cap de llista del PP a les espanyoles, t'ho ha dit tot. Sí, sí. Va fer una liana increïble, no? Va al Club Paradise. Doncs precisament d'això volia parlar, no tant de relacions carnals, no?, sinó de relacions no carnals, de gent d'altres grups parlamentaris. Ja heu dit que bueno, no us porteu bé amb gent de partits molt contraris com Vox, suposo, però amb gent de partits que potser no compartiu coses, però més o menys podríem dir que esteu més a prop, no sé, Comuns, Esquerra... Junts, perquè al final va votar el seu president, no? De Junts? Quin president vam votar? Bueno, el Quim Torra, no? Aragonès potser és una mica de Junts. Bueno, sí. De Home, té molts hotels, no, diuen? No tinc ni idea. Ah, vale. Però quina és la relació amb... Crec que és el seu pare. Quina és la relació amb gent d'Esquerra, per exemple, amb gent dels Comuns? Pues tu imagina que necessites una grapadora per grapar uns papers i només la tenen ells. Vale. I estàs currant. Què fas? Demanar-li, no? Demanar-li, però ells després et demanen que necessiten un boli. Ah, i així fins a... Tornes a necessitar una grapadora, no? Tu vols que el sindicat que està en vaga a no sé on surti una resolució en suport d'ells i no tens majoria. Tampoc pressupost, la CUP, que no teniu ni per una grapadora, tio. Era una metàfora, hòstia. Ja, perdó, sí. Xavi. Però tenim poc pressupost, sí. Sí. Vale. I us saludeu als passadís? O sigui, jo què sé, us trobeu algú de Vox, el saludeu quan us el creueu pel passadís? O... I Vox només saluda quan porta convidats, els molts cabrons. Ah, mira. Sí, quan van amb gent diuen, hola, buenas noches. He de dir que Vox no estan als passadís, Vox estan a dalt de tot perquè es van enviar a dalt de tot perquè ningú se'ls volia creuar pels passadissos, però ells, quan tenen gent, et saluden. I tu has de recordar, no són de Vox, no els saludo. O sigui, vosaltres ja expressament intenteu no creuar ni mirades, ni... Sí. I quin és el límit, no? Perquè amb gent del PP al final podríem dir que no són d'extrema dreta potser teòricament, però al final s'hi acosten. Són tres. Sí. Home, l'Alejandro fa pipa molt simpàtic, no? He de dir que pràcticament és mai hi són, però l'Alejandro és el millor de tots. Ai, pensa tu, Eulàlia, això. Jo sé, però el millor de tots és el més divertit. Jo he de dir que me'l vaig trobar a Discos Revolver comprant discos un cop. Vull dir, és un tio bastant normal, no? Aquí hi ha dues coses. Una, les relacions humanes que tu generes en un espai de treball, no? Al final tots ens hem trobat en un espai de treball on estem amb el típic company de curro, fatxa, però que sí. Estàs currant amb ell cada dia i al final, pues, com ho gestiones, no? O sigui, no pots estar donant-te tortes cada dia. Yeah. I a més hi ha el tema parlamentari de les dinàmiques concretes que generen allà. El que fot molt fàstic és la merda aquesta corporativa de que com que som diputats som una classe en si i ens hem de portar bé perquè formem part d'això. Jo diré que jo he vist diputats de tots els grups parlamentaris excepte de la CUP parlant amb diputats de Vox i això ho trobo una aberració absoluta. I canviaven l'idioma?
Intueixo que sí, perquè... Ah, no ho mantenien el català, eh? Home, en esperanto no parlaven. Evidentment. Però és que hi ha diputats de Vox que parlen millor en català que en castellà. Sí, el... Home, Ignacio Garriga... Salvador Illa. No, no, i aquest... Salvador Illa, diputat de Vox, no. O sigui, de dret. Sí, bueno. Bueno. Però parla molt bé el castellà, el Salvador Illa, això sí. Excel·lent. Posa com l'accent aquest madrileny forçant, no? Sí, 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 sí. Sí. Però ho sento, no pot dissimular, aquest autoadi no... no. Jo, per exemple, he de dir que hi ha gent del PP que em cau molt bé. O sigui, no comparteixo idees, no? Però Josep Bou, Alejandro Fernández, no? Són gent que dius, són entranyables, tenen una... L'Eulàlia està fent gestos de... Veus? Ja ho deia jo. És que jo, l'Alejandro... és una mica el millor diputat de tot. És el peluix del Parlament, una mica? Eh? El peluix del Parlament, de tots... Oh, és que jo crec que és l'orador més hàbil i més ràpid de tots els que hi ha al Parlament. Si podria fer diu coses que són una puta merda. No, no, evidentment, no entrem... Té gràcia el que diu, cony, ja està. Tampoc està el llistó molt alt al Parlament. Per això ho dic. Vale. No, no, per això dic que és perfecte. El que hi ha. És com que tots intenten ser com això, humoristes de stand-up i fan com una conya, però sí. Intenten que la gent els segueixi el joc i... Però fa gràcia. I és una mica la prova del cotó, a vegades situa coses del rotllo. Mira, sí. Jo sóc del PP, ja sabeu el que vaig a dir, però vostè, senyor Aragonès, que va dir que faria la independència d'aquesta legislatura, què collons està fent? Això realment... No, al final podem compartir fins a tu opinions, eh? I és que ho pot dir ell, i que ho digui ell, és encara com... La veritat encara és més gran. Sí, sí, sí. Ah, los extremos se tocan, no? Que diuen. I, per exemple, jo que sé, gent d'esquerra, no? Potser seríem més pròxims a les vostres ideologies. Pot ser que hi hagi més mal rotllo, potser, amb gent d'esquerra que, per exemple, amb Alejandro Fernández? Depèn. Ah. Depèn. Ui, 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 però aquí volem saber noms, eh? Mira, per exemple, el Wagensberg segur que teniu més bona relació, no? Per anar descartant. Sí, sí. Sí, sí. Vale, ara amb qui teniu més mala relació? Amb Roger Torrent. Ah. Toma! Hòstia, doncs mira... Fet aquí! Ara que ho dius, mira que és guapo el tio, però és un trencacors o...? A veure, un moment. S'ha tret la barba, eh? La foto sí. De nerd de fa uns anys, o sigui... L'hem vista, l'hem vista. És un plasta de dretes... Sí. Digue-ho, digue-ho. M'encanta ell mateix. Doncs bueno, amb això acabem el safreig. No? Jo crec que ja tenim el titular perquè l'agafi Crònica Global i em faci una notícia. Molt bé. Pues un aplaudiment pel safreig, clar que sí. Amb la tonteria hem esbrinat coses del Parlament, home, eh? Aquí hi ha hagut un parell o tres Marc, exclusives. Marc, sóc periodista. Aquí, clar, hi havies de treure articles per la gent del Nacional, no? Clar. I en tenen per dos o tres setmanes. Aquí tenim gent del Nacional per aquí infiltrada entre aquestes files, no? Infiltrada en el ajo. Bueno, anem a acabar ja aquest podcast perquè aquesta gent voldrà anar a casa, no? Sí. Sí. Bueno, doncs fins aquí ha arribat aquest episodi de La Rabassada. Què t'ha semblat el programa, Eulàlia, Xavi? Bastant bé, no? Sí, no? Bé, bé. Jo crec que ens hem sortit. Anem una mica borratxos, ja? Home, a veure, comenceu a convidar a xupitos de ratafia i al final passa el que passa. Al final descarrila tot. I el vi aquest ha durat menys que, bueno, que algú a La Rabassada. Sí. Sí, sí, totalment. No, no. Carles Andreu, que ens en porti una altra ampolla més. Correcte. Doncs moltíssimes gràcies primer a tot al Casal Can Capablanca, que ens ha acollit avui per fer aquest programa. Un aplaudiment, sí, sisplau. Gràcies. I sobretot... Foli. I sobretot, a tots i a totes vosaltres, per escoltar-nos, tot i que fotem turres de quasi dues hores. Sí. Sí, sí. Estem intentant canviar aquesta dinàmica de TikTok, no, ara, de TikTok, que totes són 15 segons, nosaltres diem, va, dues hores. Sí, però aguanta, no s'està implementant. No gaire. Doncs res, recordeu seguir-nos a les nostres xarxes socials, ja us ho hem dit abans, vull veure's a tots amb el mòbil, ara mateix, perquè pengem molts memes diaris, compartim bueno, molts dels millors moments del programa i així podeu adoctrinar la vostra timeline amb la propaganda radical d'esquerres, que és el que intentem, no? Que al final és el que Andreu Nin hauria volgut si estigués viu. Ens veiem al pròxim episodi d'aquí dues setmanes per tornar a fer un top a La Rabassada i solucionar un altre dels múltiples problemes d'aquesta nostra petita procofolla societat. Fins aleshores, adeu-siau! La Rabassada, el podcast que es passa da franada.